Bueno, en tot cas, explicar una mica que la jornada com la tenim previst, en tres parts. Una primera part que explicaríem el que és el règim jurídic i de producció de normes municipals, que aquesta doncs, l'explicaria bàsicament jo, tot i que al C3 doncs, pot ser que en un moment determinat intervingui algú per apuntar amb l'altre o contestar les preguntes que considereu fer. L'altra part, que seria doncs, l'elaboració del que és el pla anual normatiu, que ho faria doncs, el Jaume Massaguer, que és lletrat i és el cap de l'assessoria jurídica municipal i que també és una de les persones impulsores doncs, d'aquest petit projecte que vam fer. I també llavors explicarà la tercera part, que és la d'avaluació una mica del pla normatiu o de les normes, que aquí doncs, bueno, us explicarem l'invent que hem fet, perquè tampoc hi ha moltes experiències, però bueno, vam buscar aquí una mica un referent amb aquí amb l'Isidor Torres, que ell també té experiència amb l'administració local, però ara fa de consultor en diferents administracions, i li vaig dir, escolta, com podríem enfocar això? I ells vam fer un projecte, i aquest és el que doncs, vam elaborar i que hem presentat, i que sí que ens van donar accèssit doncs, a l'Alfons Ortuño. Nosaltres a l'escola li vam plantejar, escolta, estaria bé potser parlar d'aquest tema, del pla anual normatiu. La veritat és que nosaltres pensàvem un plantejament una mica més de taller, no? Però em va dir, no, home, fem això una jornada i tal, i que, bueno, doncs, i això vol dir doncs, que és un tema que preocupa, no? L'administració local, aquest tema de les normes, el pla normatiu, i preocupa perquè també una mica veus l'abast, no? Si, no hi ha una estadística clara de quantes normes municipals hi ha, però però es parla de que hi ha unes 10.000 normes dels municipis catalans publicades, normes, vull dir, ordenances i reglaments, i potser són més, eh? Perquè no hi ha una estadística clara. O sigui, sí que, per exemple, pels convenis que fem, doncs hi ha, els hem de publicar, hi ha una plataforma de la Generalitat i això està bastant controlat i pot ser obtenir les estadístiques. Amb aquest tema de les normatives, la veritat és que no hi ha un lloc on te diguis on estan, quantes n'hi han, de què són, no hi és, no? Aquest és el primer punt. I aquest és un dels primers punts que nosaltres ens vam trobar. Quan vam dir, a veure, abans de fer un pla normatiu hem de saber què és el que tenim a casa. I això que sembla fàcil, doncs, tampoc tenim un registre de lo que és un registre d'ordenances i reglaments. Teníem unes ordenances publicades en la web, que ho feia doncs, la UAC perquè li deia el departament, i llavors vam comprovar que allà no hi eren totes, ni totes les que hi eren, ni com es publicava en text refós, els texts, tractament de textos, no el que està publicat en els butlletins, si es modificava tampoc s'actualitzava. O sigui, aquest és un problema també que tenim no? De qualitat i de transparència amb les nostres normes jurídiques, no? I això si feu una volta pels vostres webs, hi haurà algú que ho tindrà perfecte, eh? Però en la regla general és que si no ens plantegen més recursos és perquè no volen, perquè el primer, doncs, dir a veure si s'han fet les publicacions exactes i s'han fet les comunicacions, doncs és complicat, eh? Publicar una norma, té un tràmit formal que és llarg i que si no el compleix, d'això comporta la nul·litat d'aquestes normes, eh? I nosaltres doncs, vam detectar que no hi havia publicacions, que hi havia publicacions d'acords, que no hi havia publicacions íntegres. O sigui, aquest tema, que després ho explicarà el Jaume, doncs, bueno, ens va costar molt no? De saber què és realment el que ja tenia. Però això ens va donar un conjunt de 100 normes. O sigui, a Vilanova tenim 100 ordenances i reglaments. És un municipi de quasi 70.000 habitants, però en tenim 100, que crec que són moltes. D'aquestes, unes 40 són ordenances fiscals, i les altres 60 són això de les ordenances i reglaments no fiscals. Després aquí diferenciarem, ens centrarem més en les primeres que en les segones, en la nostra exposició, perquè les primeres ordenances fiscals realment les tenim més endreçades tots. No? Per què? Primer perquè cada any les actualitzem, perquè doncs, això és el pressupost d'ingressos i això implica doncs, que això es mira, es revisa, s'actualitza. I a més hi ha organitzativament als ajuntaments sempre hi ha algú que s'encarrega d'això, no? Ja sigui el secretari interventor en un ajuntament petit, l'interventor en un ajuntament més gran, el tresorer o l'interventor en ajuntaments més grans, i amb el qual aquestes ordenances estan bastant controlades i com que a més fan referència a ingressos, doncs ja tothom fa tots els esforços perquè estiguin ben publicades, perquè les publiquem abans del 31 de desembre, perquè es puguin aplicar l'any que ve. I per tant, aquestes encara jo diria que estan bastant endreçades.
Les altres ordenances, aquestes ordenances no fiscals i reglaments, doncs aquestes no les tenim tan endreçades. O almenys jo, per l'experiència amb els ajuntaments que hi he anat treballant, no estan endreçades, primer perquè no hi ha algú que s'encarregui de centralitzar això. No? Potser ho hauria de fer el secretari, no ho sé, amb les funcions no ho tenim, però algú ho ha de fer. I llavors, aquí tothom va produint normes i a més ho van produint doncs, a vegades per impulsos polítics, no? Perquè passat no sé què i ara faig una ordenança i després m'oblido aquesta ordenança, l'impulsa un servei, aquest servei desapareix i una de les coses que ens vam trobar nosaltres a l'hora d'elaborar el pre pla anual de normatiu és que hi havia normes que no eren de ningú. Llavors posàvem nosaltres i escolta, aquesta norma d'aquí, això és nostra. No? Cas curiós era el de les ordenances dels cementiris, doncs, aquests no tenien amo, a casa ningú les volia. I, clar, estaven allà aquestes ordenances i les tenim i a més en tenim dues i potser de les dues s'hauria de fer una i, aquest, clar, aquestes no, i com aquestes altres, no? Però vull dir, en el sentit de que els fiscals les tenim ben organitzadetes, en canvi les altres doncs, estan més disperses i quan més gran és l'organització, doncs més ho és. I tot el tema de procediment de normes, que doncs, diria que el nostre cas estava descentralitzat, doncs aquí a l'hora de fer les aprovacions i tramitacions, doncs, hi ha que es feien bé, hi ha que no es feien bé, però clar, nosaltres vam trobar doncs, moltes ordenances que no estaven publicades definitivament, no hi havia els acords definitius, no hi havia les comunicacions, que després ho veurem, que són preceptives per l'entrada en vigor de publicar, d'enviar-ho a l'administració de l'Estat i a l'administració de la Generalitat, amb la qual doncs, bueno, tenim un marc normatiu que primer jo crec que no el coneixíem ni internament es coneix, que aquest també quan parlem de tantes normes ja no sabem, nosaltres ens van aparèixer normes i aquesta norma i aquesta altra i tal, i hòstia, això, vull dir, processos d'aquests, i a part que si no els coneixem nosaltres, doncs encara aquesta tasca de transparència de les normes perquè les coneguin els ciutadans, doncs ja és un plus, no? Vull dir que llavors, el primer pas que vam fer nosaltres és una mica fer de dissabte, no? Fer de veure què és el que teníem, com ho teníem publicat formalment, etc. No? I això ens porta una mica al marc legal, no? Llavors, entrant en com es produeix les normes, doncs, el primer, també, a part de que, bueno, és quin és el marc legal que tenim per efectes de produir normes municipals. Que això, per un cantó, podem dir que tenim les normes... On te regulem com hem de fer una norma? Doncs aquí tenim la llei 39, com a criteri bàsic, doncs veurem què ens diu més coses, no? Ens ha dit moltes més coses de com hem de produir les normes, però també tenim la legislació local de com, quins són els òrgans competents per poder fer la potestat normativa. També tenim normes que incideixen amb la potestat normativa, com són les lleis de transparència, tant l'estatal com l'autonòmica, que ens diuen de quin tipus com han d'estar publicades aquestes normes. I després ja també tenim normes com la pròpia llei 39/2015 i altres que incideixen en la línia contrària de tindre moltes normes, no? Com són la llei general d'unitat del mercat, com diverses normes de la pròpia Generalitat de facilitar l'activitat econòmica, que aquestes normes van una mica en contra de tindre normes, no? Perquè el que es vol, diguéssim, és que hi hagi poca regulació i que sigui bona, el better, el small and better regulation, i que a més doncs, que hi hagi la regulació necessària i que no fixem, diguéssim, cada norma realment sempre implica alguna autorització, algun control, etc. Doncs clar, el que fan aquestes normes de liberalització econòmica, diguem, d'unitat de mercat, és que no hi hagin, diguéssim, els menys procediments, autoritzacions possibles per a la instal·lació d'activitats econòmiques. I llavors aquestes, diguéssim, aquestes normes que tenim que ens diuen, escolti, reduïu, reduïu procediments, reduïu autoritzacions perquè aquí hem de liberalitzar, la gent s'ha de poder instal·lar on te vulgui sense necessitat de més autoritzacions. I aquestes normes les hem de tindre en compte perquè després, com veurem, ja hi ha sentències que incideixen en ordenances d'aquest tipus. No? Inclús aquesta llei de la unitat de mercat estableix un sistema específic
administratiu, a part del recurs administratiu i judicial que hi ha, amb el qual la Secretaria d'Estat pot requerir-se i impugnar-se doncs, disposicions de caràcter general que creguin que s'incorporin nous procediments que doncs, vagin en contra d'aquesta unitat de mercat. Per tant, també hem passat allò de voler-ho regular tot a que bueno, hem de mesurar el per què hem de regular i aquí veurem els principis de per què s'ha de procedir a la regulació. No? Però bueno, fet aquesta petita introducció, anem una mica a què és el que s'entén per potestat administrativa, que és la creació de normes escrites de rang inferior a llei, que això és el que ens toca com a administració local, podem fer, l'Estat i la Generalitat tenen la capacitat, a més, de poder dictar normes en caràcter legal, nosaltres només les podem fer en caràcter normatiu. L'article 4 de la Llei de Bases de Règim Local ens atribueix la potestat reglamentària a les administracions locals, però com veurem no a totes i no amb la mateixa intensitat, i això llavors també implica alguns canvis. En tot cas, és una norma dictada, formalitzada i publicada i que s'integra i forma part de l'ordenament jurídic. No pot vulnerar la Constitució, ni les lleis, principis de la jerarquia normativa, per tant, les nostres normes estan subjectes, doncs, evidentment, a les lleis, a la Constitució, a les lleis estatals, a les lleis autonòmiques, tot això és molt bàsic, però crec que ho hem de repassar per tindre en clar doncs, on arribem. No? Els actes d'un acte administratiu particular no poden vulnerar les nostres normes. Si tenim un reglament, després no podem fer una cosa diferent del que ens diu el reglament. No pot regular matèries reservades a llei, sense perjuïci de la funció de col·laboració, reserva material i formal de la llei. I no podem tipificar coses si prèviament no tenim una llei que ens habilita. I després també tenim, que després veurem un cas curiós, d'una sentència de que a vegades no regulem amb ordenança i la jurisprudència ens diu que allò ha de ser objecte de regulació amb una ordenança. Un cas curiós que també després comentarem. En tot cas, també tenim la diferència aquesta entre ordenances i reglaments. És una classificació que no tenim cap norma que ens digui què és una ordenança i què és un reglament. La definició entre un i l'altre la podem trobar a la doctrina. I aquí poso una classificació d'acord amb aquesta doctrina, però que no tenim, no hi ha cap norma, almenys a les vigents, que ens digui què s'ha d'entendre per ordenança i què s'ha d'entendre per reglament. Aquí el criteri general quin és? No? L'ordenança afecta a tothom i per tant té un caràcter general i són les ordenances, mentre que el reglament té un caràcter més intern, que afecta doncs, quan parlem d'un reglament de serveis o quan parlem de reglaments de caràcter intern o domèstics. I que, en canvi, les ordenances són aquestes potestats de policia, potestats tributàries, sempre parlem d'ordenances fiscals, això sí, quan parlem d'ordenances fiscals no parlem de reglaments fiscals, tot i que podem trobar algun reglament de tresoreria, etc. Però normalment quan parlem d'ordenances fiscals sempre parlem d'ordenances. Bé, a part d'aquesta diferència doctrinal entre ordenances i reglaments, si ens equivoquem, què passa? Doncs no passa res, el procediment és el mateix, el caràcter de norma és el mateix, i a vegades podem tenir reglaments que tinguin part d'ordenances i ordenances que tinguin part d'allò. Per tant, bueno, sapiguem que hi ha aquesta diferència doctrinal, però que, bàsic, que no tenim una normativa clara per separar una cosa de l'altra. I que si no ho fem, la tramitació és la mateixa i bueno, tampoc no passaria res, a part de dir, home, estaria millor fer l'ordenança, estaria més bé el reglament. No? A part d'això, també tenim altres instruments que aquí podem tindre ja més problemes en si tenen caràcter normatiu o no i que poden crear algun problema. No? Les instruccions i circulars, en principi, això no té un caràcter normatiu, però sí que complementen, evidentment, el cos legal i complementen i poden especificar doncs, allò que tinguéssim amb altres normes superiors. No? Els plans urbanístics no són ni una ordenança ni un reglament, però sí que són disposicions de caràcter general, això ja està centrat ja pel Tribunal Suprem, i per tant, com a disposició de caràcter general, tot això que fa referència al pla anual, tota la producció normativa també s'aplicaria, tenint en compte que té uns procediments molt específics per part del que és, evidentment, els planejaments urbanístics, però també és una disposició de caràcter general i s'ha d'intentar casar aquí allò que diu per fer la producció de normes amb allò que diu doncs, per produir un planejament. Després tenim acords normatius adoptats a meses de negociació, que en aquests casos doncs, no és una norma, però
Hi ha alguna sentència, que això després us ho passaríem, doncs, del Castella-La Manxa, que tenen una naturalesa doncs, normativa, sense ser disposició de caràcter general, i per tant aquests acords de mesa de negociació poden ser impugnats tant directe com indirectament, a l'igual que ho seria doncs, una disposició de caràcter general, una ordenança o un reglament. Els bans municipals, doncs això és una potestat normativa, però no és una disposició de caràcter general com a tal, es dicten pels alcaldes en caràcter d'urgència, per recordatoris, etc. Les relacions de treball, fins fa 2 anys i mig o 3, eren disposicions de caràcter general, però el Suprem va dir que no, ja no ho eren, i per tant ara no ho són. I això implica doncs, bueno, que no s'aplica doncs, aquest procediment normatiu. El per què ho van fer? Doncs jo crec, home, veient-se aquí, no? 8.000, 9.000 ajuntaments, diputacions, tal, i tothom impugnant, i això els hi arribava, i això, evidentment, els una càrrega de feina pel Suprem terrible, i llavors, sense un criteri massa jurídic, però van dir, escolta, això no és una disposició general, perquè si no aquí només treballarem per les RLTs de la gent que impugna la RLT, tal, l'abast és terrible, per tant, això implica que no és una disposició general, que implica doncs, que, bueno, que això es discuteix a nivell de jutjat de contenciós i com a molt es queda amb el que és el Tribunal Superior de Justícia i difícilment pot arribar un cas d'impugnació d'un RLT al Tribunal Suprem. Però fins fa poc ho era. Els estatuts reguladors dels ens instrumentals, pues jo la veritat tenia dubtes de que si això fos una disposició de caràcter general, però ja hi ha sentències que diuen que sí i a més hem d'aplicar, com veurem, doncs, els criteris aquests d'informació pública, etc. D'informació pública, de consulta prèvia. No? I també afegiríem el pressupost municipal, que aquí hi ha una sentència recent del 29 del 9 del 2022 que ens recorda que el pressupost és una disposició de caràcter general i que, per tant, doncs, tot i que estarà exclòs d'algunes coses, perquè doncs, els temes tributaris s'exclouen del que és el procediment, doncs, procediment de producció de normes, però sabem que és una disposició de caràcter general, per tant, si impugna directament no hi ha recurs en via administrativa, només hi ha recurs en via jurisdiccional, que això també ens ho deia el text reforç de la llei d'hisendes locals, etc. Si teniu preguntes, tot i que al final de la intervenció també reservarem mitja hora, també les podeu anar fent i les fem. Qui té capacitat de potestat reglamentària? En principi aquí, segons la llei de bases de règim local, les entitats territorials, les administracions locals territorials, aquestes tenen totes potestat reglamentària sense problema. Si és el municipi, la província i l'illa, l'article 4 de la llei de bases ens ho diu que d'això. A partir d'aquí, doncs, en podem tindre altres. La comarca també té potestat tributària, però ja no perquè ho digui la llei de bases, sinó perquè ja ho diu el text reforç de la llei municipal de règim local de Catalunya, que l'ha ampliat, perquè això ja la llei de bases diu això ja us ho farà la comunitat autònoma. Els organismes autònoms o EPELs, aquests ens instrumentals de caràcter públic, no seria aplicable a les societats, perquè són entitats privades, però sí que a les entitats públiques, organismes autònoms i EPELs, sí que poden tindre potestat reglamentària. Però en tot cas aquesta ja li hem de donar nosaltres quan els creem. O sigui, quan creem un organisme d'aquests, amb els seus estatuts podem posar si tenen potestat reglamentària o no. Si no la tenen, doncs, si no li posem, no la tindran. Però si els hi posem, doncs la podran tenir. Després tenim altres entitats, com l'Àrea Metropolitana de Barcelona, que en té perquè la llei de creació ho diu així, perquè si no també no estava dintre de cap de, ni amb la llei municipal ni amb la llei catalana, doncs ho permetia. I entremig tenim les entitats no territorials i entitats més descentralitzades, que aquí doncs, tampoc la llei de bases ens diu si la tenen potestat reglamentària o no, i ha de ser i que això ho deixa a la potestat de el que és la legislació autonòmica. En aquest sentit, per exemple, en el cas de les mancomunitats, la llei municipal permet que es puguin tindre aquesta potestat reglamentària, el que passa allò és a l'hora d'aprovar els estatuts s'ha de preveure que tinguin aquesta potestat, igual que tinguin, poden tindre altres potestats com l'expropiatòria, la tributària, etc. Però llavors ja s'ha de recollir que hi hagi una llei que ho permeti, en aquest cas la llei catalana ho permet, i dos, que ho recollim en els nostres estatuts. També els consorcis, tot i que no són administracions locals, també poden tindre aquesta potestat tributària sempre que ho recullin en els seus estatuts.
Com a òrgans competents, en principi, el criteri general per aprovar totes les normes serà el ple municipal. Sí que hi ha excepcions en relació als municipis de gran població i al municipi de Barcelona, amb el qual hi ha aquesta d'aprovació inicial i provisional, doncs hi participen altres òrgans, la Junta de Govern a nivell dels òrgans de gran població, que només a Catalunya seria l'Hospitalet, o el règim especial d'Ajuntament de Barcelona. Això perquè és important, perquè després quan veurem el pla anual normatiu tampoc sabem qui l'ha d'aprovar, no? Quin òrgan ha d'aprovar un pla anual normatiu, no? Perquè no ens ho diu la llei, però sembla, no?, lògic que si les normes les aprova el ple, doncs que aquest pla anual normatiu l'aprovi el ple, però que tampoc està establert. Vull dir, l'altra interpretació perfectament vàlida és que com que això no està atribuït a cap òrgan, doncs l'òrgan que té la competència residual seria l'alcalde, no? Però, bueno, jo que considero, em fa de fer una interpretació, evidentment, que és un instrument de caràcter general, d'aquests de no un instrument de caràcter general, però és un instrument planificador, aquests instruments planificadors, jo crec que residenciar la seva aprovació en el ple, i a més que tenen una continuïtat en el temps, doncs és important fer-ho en el ple. Però que tampoc és d'aquests temes, perquè la producció, com veurem, de normativa i el pla normatiu tampoc està pensat per l'administració local, que això ens costa, i ens costa, no? Tots aquests instruments de planificació ens costen i el pla normatiu encara ens costa més, no? O sigui, ja el pla anual de contractació, doncs, també s'ha de fer pels ajuntaments, les entitats locals, per tothom, doncs, es fa o no es fa. Em sembla que hi ha un 20% d'entitats que el tenen, vull dir, i el pla normatiu, doncs, em sembla que l'estadística encara seria més baixa, no? Aquesta potestat reglamentària de normes, doncs, té una sèrie de límits, no? Perquè doncs, això, doncs, parlem d'una potestat normativa de segon nivell, per tant, doncs, està subjecte al principi de legalitat. I això vol dir doncs, que doncs, estem sotmesos a les lleis de l'Estat, a les lleis de la Generalitat, a la Constitució, etc. I també dintre d'aquest principi de legalitat també hi ha l'existència de límits institucionals. És a dir, que els ens locals han d'observar una lleialtat institucional davant la comunitat autònoma i l'Estat que imposa la necessària garantia de la prevalència de la tutela dels interessos supralocals. Això ho va dir una sentència del 16 de març de 2012, de que, doncs, a part del principi de legalitat i totes aquestes coses, doncs, que aquesta garantia institucional entre l'administració local respecte doncs, als ens superiors. També hem de limitar, tenim aquests límits de principi de competència territorial, material, objectiva i orgànica. Territorial. És evident que els nostres reglaments doncs, no poden depassar a l'àmbit territorial nostre, no els podem aplicar fora d'aquest àmbit territorial. O sigui, no pot aplicar-se perquè doncs, és un principi bàsic de nulitat que és el nostre àmbit municipal on s'ha d'aplicar aquesta norma. Si s'ha de superar aquest àmbit, doncs potser ha de ser la comarca o qui sigui que faci aquest reglament. Després també ha d'estar d'acord amb les nostres matèries, amb les nostres competències. I aquí, doncs, aquí apliquem, doncs, torniem a aplicar tots els criteris de competències bàsiques, no bàsiques i delegades. Doncs, si volem fer un reglament en referència a les nostres competències doncs, que tenim bàsiques, doncs cap problema. Si estem parlant de les que són bàsiques o pròpies, però si estem parlant de competències no pròpies, doncs llavors aquí hi hem d'establir el procediment de doble que no ho faci una altra entitat, de sostenibilitat econòmica i financera, igual que per exercir qualsevol altra actuació administrativa. I que, a més, ens ha de facultar una llei. O sigui, no podem fer doncs, ordenances en relació a coses que no tinguem competències, no? I aquí, doncs, per exemple, un cas d'aquests que els ajuntaments hem regulat, i ajuntaments grans, i nosaltres també, doncs vam regular coses que doncs, tocava, era, doncs, per exemple, aquestes ordenances dels usos de locals i clubs de cannabis, que vam fer aquestes ordenances. Les vam agafar des del punt de vista de dir no regulem això, però el que anem a regular és on es posa això, que això també és molt típic de fer ordenances regulant on es posen les coses que la majoria acaben com acaben, perquè això s'ha de fer en el planejament. Llavors, aquestes ordenances que van fer ajuntaments, Vilanova també, perquè ens vam afegir la moda amb el seu temps, Barcelona, Sant Sebastià, aquestes han estat anul·lades perquè encara que feia referència a aquestes ordenances, bàsicament, a dir quin és el procediment
de com donem llicència a un local i clubs de cannabis, doncs la jurisprudència va considerar de que aquí no tenia competència l'Ajuntament. Perquè, a més, estaven creant confusió, perquè, doncs, com que no quedava clar si des d'un punt de vista penal eren, diguéssim, possibles, legals, aquests clubs i associacions canàbiques, doncs, clar, el fet de nosaltres donar-los fer un reglament i donar-los una autorització estava d'una manera indirecta legalitzant una activitat que no ho tindria que ser-ho. I en tot cas, això correspondria a l'Estat, perquè qui té competències amb el Codi Penal és l'Estat. Per tant, aquestes ordenances ja van ser, doncs, objecte d'anul·lació per part dels tribunals, i llavors el que es va fer és una segona ronda que va dir, bueno, doncs anem a fer plans especials. I aquí, doncs, l'Ajuntament, doncs, va fer un pla especial, que també seria una disposició de caràcter general, un pla especial amb el qual situava llocs dintre del municipi on es podien, doncs, que es classificava aquest ús i es podien, doncs, autoritzar aquests clubs canàbics. Això també ha estat objecte de sentència i anul·lat, s'ha anul·lat aquest pla especial. La sentència és del 5 de març de 2019, es va interposar recurs de cassació que no ha estat admès i, per tant, doncs, la sentència és ferma i, per tant, tampoc, doncs, podem via ordenances o via planejament, doncs, regular coses que no ens toca. Després tenim, doncs, bueno, els principis de jerarquia normativa, que ens hem explicat, els de l'article 9.3 de la Constitució, el 128, 128 de la llei 39-2015, que ens diuen que, bueno, que no, hem de respectar les normes de jerarquia superior. També el principi de producció formal de normes. Això és un límit formal, hem de crear les normes d'acord amb el procediment establert i si no, si es vulnera aquest procediment establert, que el veurem que si ens deixem un informe, doncs vulnerem aquests principis, es declara la nulitat de ple dret de tota l'ordenança. I després, doncs, hi ha tots aquests principis de bona regulació que tenim amb la llei, amb la llei 39-2015, l'article 129, de lo que van és que, escolti, doncs, que tinguem poca regulació i bona. I el principi o de prohibició d'indigualitat singular, que si hi ha normes, doncs no podem fer un acte administratiu que vagi en contra d'aquestes disposicions de caràcter general. Com comença la producció d'una norma? Doncs, bueno, seguint aquest esquema de planificació, hauria d'estar en el pla anual normatiu. No? Seria, doncs, nosaltres ho preveiem, que hi ha de ser en aquest pla normatiu, que és, diu la llei, només hi ha dit que els articles 132 es diu poca cosa, que és periodicitat anual, les iniciatives normatives previstes en l'any vinent i un cop aprovat, publicació formal al portal de transparència. No ens diu qui ho ha d'aprovar, perquè això està pensat per l'Estat, ja dic que el nostre criteri seria que això ho tindria que fer el ple. I després, bueno, aquest aspecte del pla anual ja serà objecte de més desenvolupament per part del Jaume. I altres temes que hem de tenir en compte, la participació i consulta ciutadana. O sigui, la llei, una de les coses és que incentiva la iniciativa i participació ciutadana en l'elaboració de normes, amb el que és la consulta prèvia. O sigui, ja la informació pública ja la fèiem, però ara ens incorpora el que és la consulta prèvia a l'hora d'elaborar normes. No? Aquesta consulta prèvia que hem de fer quan vulguem fer una elaboració norma, que doncs, primer hauríem de tindre el pla anual normatiu, després fer aquesta consulta prèvia, no amb tots, hi ha uns supòsits que no s'ha de fer aquesta consulta prèvia, que els veurem, però que en tot cas s'ha de tindre en compte. Hem de fer aquesta consulta prèvia, aquesta publicació es fa al portal web de l'administració, com a mínim, si volem fer els butlletins ens la fem, però en tot cas la norma ens diu el portal web. L'objectiu és recabar l'opinió de la ciutadania en relació als aspectes, problemes que es pretenen solucionar, necessitats i oportunitats, objectius fixats en la norma i possibles solucions alternatives. Jo he vist consultes d'aquestes que només diuen això, però clar, s'ha de dir això en relació al que es vol aprovar. O sigui, és a dir, problemes que podem solucionar amb l'ordenança de centres cívics. Quines necessitats i oportunitats d'aquesta aprovació? O sigui, aquí ja, amb aquesta consulta, l'administració ja hem de fixar aquestes coses, perquè si no, és una consulta buida, no? Hem de dir, nosaltres volem regular aquestes coses i allò de la ciutadania, aquí
les al·legacions no són respecte a un text, perquè no hi ha un text aquí. Aquí el que hi ha és la intenció de regular alguna cosa i diem com volem regular i per què volem regular. I això pot dir, escolti, no cal que ho reguli això perquè això no fa falta, perquè estem no sé què, etc. De totes maneres, nosaltres les consultes que hem fet no hem tingut cap participació zero, perquè a vegades també doncs, bueno, incentivem, no? Anem incentivant el que és la participació ciutadana, però no respon. No sé si hem de fer coses més ser actius o proactius perquè la participació ciutadana hi sigui, però que doncs, no hem tingut participació zero amb els 4 o 5 que hem fet. No? Quan es pot prescindir d'aquest tràmit? Pues, davant de normes pressupostàries, no fa falta pressupost, malgrat ser una disposició de caràcter general, no fa falta fer aquesta consulta prèvia. Davant normes organitzatives, però també compta amb les normes organitzatives, perquè si tenen un efecte respecte a tercers, sí que haurem de fer una consulta prèvia. Per exemple, hi ha una sentència recent que s'ha anul·lat el reglament de l'Ajuntament de Saragossa, que regula el seu diguéssim, tribunal especial en matèria de contractació, perquè ells doncs, tenen competències per poder-ho fer, i aquí no es va fer aquest tràmit de consulta prèvia. Doncs, bueno, els havien anul·lat el reglament perquè doncs, entenien que, malgrat ser una norma organitzativa, com que tenen uns efectes respecte a tercers, doncs, es tenia que haver fet aquesta consulta prèvia. No? I les propostes normatives doncs, han de tenir, no tenen impacte en la... També es pot fer no fer aquesta consulta prèvia en aquests supòsits que no té un impacte significatiu en qualitat econòmica, no s'imposi obligacions rellevants, regula aspectes parcials de la matèria i tramitació urgent de la norma. També amb aquest aspecte d'aspectes parcials també podem trobar alguna sentència que, malgrat no ser aspecte parcial, doncs considera que, o sigui, malgrat ser una modificació, que sí que, per exemple, amb les ordenances fiscals sí que s'establirà el criteri, primer pel propi Ministeri d'Hisenda i per alguna sentència, de que si modifiquem una ordenança fiscal no fa falta fer aquesta consulta prèvia, però que si fem una ordenança ex novo, doncs sí que l'hauríem de fer. Principis de bona regulació. Doncs aquests són els principis que haurem de justificar amb qualsevol norma que els complim. El principi de necessitat i proporcionalitat, principi d'eficiència i eficàcia, principi de seguretat jurídica, principi de transparència i principi d'estabilitat pressupostària i seguretat financera. Si no voleu copiar, després això ho facilitarem després de la jornada i us ho enviaran, tant el PowerPoint com els documents de treball amb els quals hi consten sentències. No, si voleu copiar, cap problema, però ho dic per si... El principi de necessitat i eficiència doncs és que justificació de la iniciativa per raó de l'interès general, identificar clarament els fins i objectius perseguits per la norma, justificació de que l'instrument més adequat per aconseguir els objectius de la norma, etc. Aquest principi de necessitat i eficàcia també està incorporat amb la llei de la unitat de mercat i es fa servir en algunes sentències per no justificar això. Principi de proporcionalitat, doncs que la norma ha de ser proporcional, ha de contenir la regulació imprescindible per complir els objectius, constatar que és l'opció més idònia per aconseguir els fins, constatar que no existeix altres alternatives, que siguin menys restrictives de drets, que s'imposin menys obligacions, etc. O sigui que si no fa falta una norma, no cal que la fem, perquè a vegades fem normes que innovem poc i només diem el que és la llei, doncs no cal que les fem, no? El principi de seguretat jurídica, aquest és un principi doncs, bàsic dintre d'una norma jurídica, doncs, que ha de ser coherent amb les normes europees, amb les normes estatals, ha de ser un marc predictible, estable, integrat i que es creï certesa. Això també implica que també a vegades el llenguatge, tot i ser jurídic, doncs, intentem ser el màxim planer, perquè un reglament o ordenança també no deixa de ser una, diguéssim, una explicació al ciutadà de quelcom, no? I quan més... millor ho sapiguem explicar sense desconèixer de què és una norma jurídica, doncs facilita el seu coneixement i la seva comprensió. I que la norma, si preveu tràmits addicionals o diferents al procediment administratiu establert amb la llei 39, també hauríem de justificar-ho. El principi de transparència doncs, implica possibilitat d'accés senzill, universal a les normes, i això vol dir doncs, allò que parlava al principi, no? Que amb la web tinguem les normes, però que les que estiguin vigents, les que estiguin publicades,
i que les tinguem actualitzades, que això doncs costa més, no? Facilitar l'accés a aquests documents, definir els objectius de la seva justificació en el preàmbul de la norma i possibilitar la participació activa dels destinataris en el procés d'elaboració. El principi d'eficiència, la iniciativa normativa ha d'evitar les càrregues administratives innecessàries, racionalitzar la seva aplicació i quan la norma afecti a despeses i ingressos, doncs això s'ha de quantificar. Aquest és un dels temes bàsics que en qualsevol norma que fem hi ha de ser-hi, la quantificació econòmica d'ingressos, despeses previstes i compliment dels principis d'estabilitat. I per finalitzar, recordar l'obligació de revisar periòdicament la normativa i adaptar els principis de bona regulació. Accelero una mica perquè si no, no us deixaré quasi temps. Què hi hem de tindre en un expedient de creació d'una norma? Pues, el primer cas hauria d'haver una memòria. En aquesta memòria hem de justificar moltes coses d'acord amb aquests principis que hem explicat. Doncs, justificar la necessitat de la norma i adequació dels fins que persegueix. El marc normatiu on s'insereix el projecte de norma, dir, escolta, això es fa en desenvolupament de tal norma, això, les lleis ho fan, al final diuen, és en desenvolupament de l'article tal de la Constitució, de l'Estatut, etc. Relació de disposicions afectades del projecte, taula de vigències i derogades, això és important i per això implica que nosaltres tinguem un registre de les nostres normes i sapiguem que quan en fem una de nova, mirar si n'hi hauran algunes afectades i llavors això s'ha de tindre en compte perquè després també les hauríem de derogar. La competència municipal sobre aquesta matèria, la relació motivada dels possibles afectats per la norma, perquè si tenim uns afectats específics per la norma que creem, aquests, a part de la informació pública, els hauríem de citar, doncs, específicament a ells. Procedència de consulta pública o no, de consulta prèvia, i justificació en el preàmbul de tots els principis aquests de bona regulació que estan a l'article 129. Després hem de fer les memòries d'avaluació d'impacte. Contingut mínim de la memòria. Pues aquí, informe d'impacte pressupostari, repercussions dels recursos econòmics, de l'impacte en els pressupostos de l'administració i dels fons i procediments de finançament. Aquí, amb aquest aspecte d'impacte pressupostari, és què és el que ens costarà i què és l'impacte que tindrà en la nostra situació econòmica, en el pressupost de la pròpia administració i amb els criteris d'estabilitat de la nostra administració, no? A l'informe d'impacte econòmic i social, impacte de la norma, costos i beneficis d'aquesta norma, informe d'impacte normatiu, analitzar i avaluar la norma, simplificació administrativa i reducció de càrregues, informe en relació a l'afectació de la unitat de mercat, o sigui, la llei d'unitat de mercat, l'última modificació que han fet d'aquest any, d'aquesta norma, incideix en tot el tema del pla normatiu, en totes les amb la producció de normes per l'any general, de l'Estat, locals o autonòmiques, que s'ha de veure que no afectin aquest lliure mercat, no? A l'informe d'impacte de gènere, que també és important i imprescindible, que està regulat amb la llei 3/2007 del marc d'igualtat efectiva de les dones i també amb la llei autonòmica, com en el cas de la llei 19/2020. I aquest informe doncs, també s'ha de fer i s'ha d'incorporar en totes les disposicions de caràcter general, fins i tot amb el planejament. Hi ha inclús una sentència que va anul·lar un planejament general perquè no hi havia aquest informe d'impacte de gènere, tot i que després el Suprem va revocar aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia. Aquí us volia parlar en relació a tots aquests informes que han de formar part d'una norma, que això vol dir que doncs, per fer una norma hem de treballar molt, no? Us portava tres sentències curioses, bueno, curioses, importants. Una és la 972/2022, que aquesta és la que estima el recurs contra l'ordenança de baixes emissions de l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta, doncs, bueno, aquesta sentència s'anul·la pel Tribunal Superior de Justícia, està pendent de recurs de cassació, però bueno, ja he llegit, encara no consta que s'hagi admès aquest recurs de cassació. I en tot cas, l'altre dia vaig llegir a la premsa que ja la Direcció General de Defensa de Serveis Jurídics de l'Ajuntament ja preveien doncs, que s'hauria de fer una provisió en el pressupost d'uns 30 milions d'euros per tornar totes les multes que s'han imposat en relació a la zona de baixes emissions. És una sentència que, doncs, si us la llegiu, veureu que realment hem fet, l'Ajuntament de Barcelona va fer els informes, tots els que hem dit i més.
Però aquí doncs, el Tribunal Superior considera que no estava doncs, suficientment justificat les diferents alternatives i per tal, en relació als al·legants, s'anul·la doncs, aquesta sentència. Realment és una sentència discutible. Hi ha tres o quatre doncs, vots particulars, però crec que el camí s'acabarà perquè no s'admetrà el recurs de cassació i, per tant, s'haurà doncs, d'anul·lar. Però realment, si el límit d'exigència amb les ordenances és el d'aquesta de Barcelona, jo crec que el nostre se'n salva ni una, no sé, altres ajuntaments, però vull dir, tenint en compte que queda desparverat de la quantitat d'informes que estan fets i actualitzats i tal, si això s'aplica, doncs, crec que no, a nosaltres no ens en queda cap. Vull dir, no sé en altres llocs si les faran millor, però és així. Després, una altra sentències, que són tres sentències però que van en relació al mateix, que és l'ordenança de mobilitat sostenible de l'Ajuntament de Madrid, o el que es deia el Madrid Centro, que és la 445, 446 i 447, que també s'impugna aquesta ordenança, i s'impugna perquè no hi ha l'estudi d'impacte pressupostari. Com que no hi ha aquest estudi d'impacte pressupostari, sí que hi ha un informe jurídic, hi ha un informe econòmic de la intervenció, em sembla, però que també es considera que és insuficient i que, per tant, no hi ha aquest informe de l'impacte econòmic amb l'ordenança i, per tant, s'anul·la aquesta ordenança. I després tenim una sentència, que aquesta és curiosa, que és el cas invers, que és que doncs, l'Ajuntament de Valladolid fa un decret d'aprovació del pla de regulació del trànsit dels carrils bus, taxi, bici de l'Ajuntament i ho fa per decret. I s'anul·la perquè considera el Tribunal Superior de Justícia que això s'ha de fer per ordenança. És una reserva ordenança. Es diu, escolta, si canvia de sentit un carrer, doncs no fa falta, però clar, aquí està fent uns canvis vostè importants dintre el municipi, per tant això afecta al municipi, a la majoria del municipi, per tant això no ho pot fer amb un decret i ho ha de fer amb una ordenança. O sigui, també aviso a navegantes que tenim unes reserves, doncs, que quan afecta a molta gent, dos carrers afecta, tres, quatre, no ho sé, això no ho sabem, però si hi ha una afectació general, no n'hi ha prou en fer un decret i per tant doncs, això hauríem de fer, s'ha de fer una ordenança per regular doncs, el trànsit o el canviar el trànsit dels carrils bici, carrils cotxes, taxis, etc. Què més hem d'incorporar? Pues, bueno, la memòria hauríem d'incorporar observacions, no? Fer un resum, no? Doncs, escolti, s'han presentat a consulta prèvia, s'ha presentat això, ho hem tingut en compte o no, s'han fet al·legacions, les hem tingut en compte o no, efectes d'incorporar la memòria amb el preàmbul de la nostra norma, no? Després tenim informes específics per raó de la matèria, que llavors, clar, en funció de la matèria hem d'anar a mirar quina és la matèria perquè doncs, aquella matèria pot establir que hi hagi un informe. I si aquest informe doncs, no el tenim, doncs pot anul·lar. Per exemple, aquí us poso el de normativa sectorial, el de la llei 11/2022 de General de Telecomunicacions, però que l'anterior llei també ja ho preveia, que el que ens diu que amb les disposicions... Està parlant de planejament, doncs que si no hi ha aquest informe de telecomunicacions, doncs pot donar lloc a l'anul·lació. Però no s'aplica només a planejament perquè doncs, he trobat hi ha tres sentències que han anul·lat tres ordenances per no disposar d'aquest informe de telecomunicacions. No? Una ordenança municipal del paisatge, doncs el Suprem, amb sentència recent de 1077-2022, anul·la aquesta ordenança perquè no té aquest informe de la normativa sectorial. I després una altra ordenança municipal reguladora de les condicions estètiques de les fatxades i cobertes de les edificacions, que també s'anul·la perquè no té aquest informe doncs, de la Secretaria General del Ministeri en matèria de telecomunicacions. Per tant, doncs, bueno, atentos als requisits que s'estableixen en la legislació sectorial a l'hora de nosaltres doncs, regular. El projecte de text normatiu, doncs, evidentment, ha de tindre un preàmbul, text articulat de la norma, no? Aquí, normes d'estil, títols, capítols, disposicions transitòries, addicionals, derogatòries, etc. També incorporar el gènere, no? Que no sempre parlar de l'alcalde, alcaldessa, totes aquestes coses, doncs ja incorporar-les amb el text, etc. Que també és preceptiu amb tots els... en totes les ordenances o reglaments, doncs, l'informe jurídic de secretaria, perquè hi ha el Real Decret 128-2018 que exigeix que hi ha d'haver un informe de secretaria. I també hi hauria d'haver l'informe del o la CAP de servei del Departament Impulsor de la Norma, perquè doncs, el ROF, l'article 172, així ho estableix, que doncs, totes les propostes han d'anar firmades per aquest CAP de servei.
En quant a l'aprovació, després veurem més detingudament, però bueno, l'òrgan competent és el ple, implica fer una aprovació inicial, en principi requereix majoria simple, l'aprovació dels grans reglaments, llevat del reglament orgànic municipal. El reglament orgànic municipal és l'excepció que requereix una majoria qualificada. I si alguna altra ordenança o reglament que regulés alguna cosa d'allò que hauria d'estar en el reglament orgànic municipal, doncs també hauríem de sotmetre aquesta majoria reforçada. El tràmit d'informació pública, aquí són de 30 dies, són hàbils, i després hi ha l'aprovació definitiva pel ple municipal, després això ho veurem desmenuçat millor, i que aquí doncs, l'aprovació definitiva doncs, hem de resoldre les al·legacions. I també dintre d'aquest termini d'audiència, si tenim allò gent afectada directament, si fem un reglament del taxi, tenim una associació del taxi, doncs aquests els hem de notificar expressament. No n'hi ha prou en fer l'edicte. La norma, la llei de bases, preveu això d'allò que s'aprova inicialment i si no hi ha al·legacions s'entén aprovat definitivament. Això que dius, ostres, que bé, no? Ens establíem un acord. Nosaltres, el que passa que nosaltres, a l'hora de... I això el Jaume ho sap millor, a l'hora de després de veure com s'havien aprovat aquestes normes, això ha sigut com una mica de bomba perquè doncs, un cop fet això, doncs, bueno, el reglament, o sigui, el servei, molts serveis han dit ja està aprovat, ja no faig res, o sigui, no, ni hem publicat, ni hem fet la publicació d'aprovació definitiva, per això tenim ordenances per allà penjades que hem tingut que regularitzar, o no fer l'aprovació definitiva sense la publicació íntegra de l'ordenança, o no hem posat els peus de recursos, o no hem fet la comunicació a la Generalitat, amb la qual ens han quedat penjades. Per aquesta, anem ràpid, i nosaltres el que estem intentant és dir, escolta, fem l'aprovació definitiva, perquè així comprovem que es faci aquesta aprovació definitiva, encara que no hi hagi al·legacions, llavors controlem les publicacions, és més fàcil. No és una cosa per copiar, igual hi ha sistemes per poder-ho controlar, però el que hem vist és que aquest sistema de les aprovacions presumptes doncs, bueno, provoca que a vegades no es fa i queda per allà l'ordenança. No? Després, obligació... també es preveu amb la norma de que hi hagi la iniciativa ciutadana, és a dir, que com es comença a fabricar les normes urbanístiques, no sigui que ho fem nosaltres, sinó que hi hagi la iniciativa ciutadana doncs, que ens digui vull que ho feu, reguleu aquesta norma. Això no conec cap experiència, però a part s'exigeixen un nombre de firmes importants, perquè doncs, fins a 5.000 habitants el 20%, de 5.000 a 20.000 el 15%, de 20.000, més de 20.000 el 10% de la població, i clar, fer firmar el 10% per fer, o el 15 o el 20, doncs això és molta gent. I no és fàcil, o sigui que, bueno, sí que està previst, però no és fàcil. En tot cas, quan es faci aquesta iniciativa popular, el que es fa és que hi ha d'haver el propi Ajuntament a decidir si ho tira endavant o no. Llavors hi ha un acord que requereix informe de legalitat del secretari i d'interventor si afecta els drets i obligacions per decidir si ho tiren endavant o no. O sigui, malgrat es fa aquesta participació, després el ple pot dir doncs, ho tiro endavant, fer aquesta ordenança o no ho tiro endavant. I després un altre tema que el ROAS ens diu doncs, que hi ha d'haver una comissió d'estudi. Per tant, així és una mica fent de resum i tirant enrere, hauríem de tindre en el pla normatiu la previsió de la norma. El primer punt que hauríem de fer, quin és? La creació d'aquesta comissió d'estudi per fer aquesta norma. Això ens ho diu el ROAS, que hem de crear aquesta comissió d'estudi que implicaria fer, hi ha un acord municipal també, perquè per la creació dels òrgans complementaris, d'acord amb l'article 52 del text refós de la llei municipal de règim local, és una atribució del ple, per tant el ple hauria de dir que crea aquesta comissió d'estudi, establir-ne quina és la composició, el règim jurídic, els objectius i calendari i terminis de treball. I després, un cop creat, sí que l'alcalde o alcaldessa ja seria competent per nomenar les persones específiques que formen aquesta comissió. Aquesta comissió està integrada per membres de la corporació i personal tècnic i propi o aliè. Aquí, amb el tema de membres de la corporació, no hi ha l'obligació aquesta que tenim amb les comissions informatives, és a dir, de respectar la representativitat que tinguem en el ple. Per tant, aquí, a l'hora d'aprovar la composició de la comissió d'estudi, doncs pot ser que es faci només membres del govern o membres de tot el ple. Això és una decisió que haurà de prendre el ple i també en funció de les majories del govern o no, doncs haurà de transigir més. Però que no és obligatori, si és com les comissions informatives, és obligatori que hi participin tots els grups polítics en representació del ple, aquí no és obligatori.
La llei preveu la possibilitat del Consell Comarcal i Diputació en funció d'assessorament d'aquestes comissions d'estudis, i aquesta comissió d'estudi, d'acord amb el ROAS, doncs, hauria de ser obligatòria, perquè aquesta és la que fa, la que estudia, i que ha d'elaborar la norma. I cap la possibilitat que jo he fet servir en altres ajuntaments de dir, escolta, la comissió d'estudi és la comissió informativa d'aquell àmbit? Sí, sí. Si nosaltres fem un acord i diem que la comissió d'estudi és la comissió informativa, doncs ja no creem un altre òrgan. I llavors amb aquesta comissió informativa incorporem tècnics. Però bueno, això ja són praxis que es poden anar a fer. Després de la comissió d'estudi, doncs fa els seus estudis, elabora la norma, la passa per l'aprovació. Llavors aquí el primer pas que faria és el tràmit de consulta ciutadana, no? Perquè doncs, repassant, primer, pla anual normatiu, segon, comissió d'estudi, després la consulta ciutadana quan sigui preceptiva, en aquells supòsits d'aquella norma que sigui preceptiva, i després passaria a la comissió informativa prèvia al ple. Si és obligatori, o sigui, aquell ajuntament té comissió informativa perquè ha decidit crear-la o perquè són municipis de més de 20.000 habitants, que és el cas de Catalunya. O sigui, els de més de 20.000 habitants o que hagi decidit voluntàriament crear la comissió informativa, llavors, doncs, pas previ de la comissió d'estudi al ple seria la comissió informativa. Si és obligatori i no passa per aquesta comissió informativa, doncs també seria un possible causa de nul·litat. L'aprovació es fa, doncs, el ple aprova la norma per majoria simple, llevat del ROM, que és per majoria absoluta, es fa la publicació. Aquí, quan fem la publicació, entenc que aquí o publiquem íntegrament la norma o amb l'acord aquest ja s'ha d'establir el link on es pot consultar la norma íntegra i fins i tot tots els informes, etc. Jo crec que ja no val aquests edictes que diu, escolti, se sotmet a informació pública, si vostè vol consultar això, doncs vingui aquí a l'Ajuntament a consultar això. Jo crec que això, d'acord amb la llei, amb les lleis d'experiències, ja no ho podem fer. O sigui, o publiquem de forma íntegra la norma, o el que nosaltres fem és que posem un link amb el que és l'anunci d'informació pública, i amb aquell link, doncs, el ciutadà pot consultar, doncs, tota la norma sencera i fins i tot els informes que hi hagin en relació a aquesta norma. Jo crec que l'altre no complim, no passem el principi de transparència ni les lleis de transparència i bon govern. Encara que després, amb l'aprovació definitiva, hagin de publicar íntegrament altra vegada la norma, no? Però allò no sí que és obligatori i preceptiu. L'acte d'aprovació inicial és un acte de tràmit i, per tant, no susceptible de recurs. I després, la publicació de l'acord d'aprovació inicial, hi ha un tràmit d'informació pública. Si no es fa, la informació pública també és nul de ple dret. Vull dir, això sí que, si no fem informació pública, ja podem enterrar directament l'ordenança. Aquí s'ha de fer anunci en el BOP, en el DOC, tauler de denuncis i diaris de comunicació escrita, si en tenim, que aquesta és una altra, i per termini de 30 dies hàbils. L'objectiu és poder consultar l'expedient, efectuar al·legacions i reclamacions, i s'ha de garantir a la ciutadania, doncs, poder accedir a tota la norma. L'aprovació definitiva del ple municipal es fa, doncs, per majoria simple i excepció del ROM, i també és una competència indelegable. Les al·legacions o reclamacions que es presentin, doncs, les hem de resoldre totes amb l'aprovació definitiva. Hem de dir, doncs, totes aquestes les podem agrupar si van en el mateix sentit, però en tot cas han de ser objecte, i aquí, doncs, s'han d'incorporar els informes tècnics i jurídics necessaris en relació a aquest tema. Si a partir de l'estimació de les al·legacions realment fessin canvis substancials amb la norma, doncs hauríem de tornar a repetir la norma. Això és un criteri, concepte jurídic determinat, i per tant, en funció de l'abast, doncs, cada administració ha de valorar, doncs, si cal repetir la informació pública. Si no es presenten al·legacions, doncs l'acord inicial esdevé definitiu. I aquí, doncs, també es produeix la publicació de la norma, que aquest s'ha de fer també en diversos llocs. On s'ha de publicar la norma? Íntegrament en el Butlletí Oficial de la província. Després, en el DOC hem de fer una referència en el BOP que s'hagi publicat íntegrament la norma. També s'ha de dir que en aquesta publicació íntegra la norma, s'ha de dir, en tal ple s'ha aprovat definitivament la norma sencera i incorporar el peu de recurs. Sigui això que a vegades ens oblidem, també s'ha d'incorporar amb aquests edictes l'aprovació definitiva i els recursos que hi caben respecte a aquesta impugnació de l'ordenança o reglament.
També s'ha de publicar en el tauler d'anuncis de la corporació i després en el portal de transparència per exigència de la llei de transparència. Si no es publica, doncs no té eficàcia la norma, la tindrem aprovada i no tindrem norma. Però és que, a més, la norma no entrarà en vigor, i això ens ho diu el ROAS, això no afecta les ordenances fiscals, però sí que afecta les altres ordenances i reglaments, o sigui, no entra en vigor fins que la comuniquem a l'administració de l'Estat i a l'administració de la Generalitat i transcorren 15 dies. Si no es publica això, aquest és un tema que si escarbeu amb les vostres ordenances, almenys nosaltres vam escarbar i vam quedar esparverats perquè això doncs, no es feia, no es portava al nostre ajuntament, no. la comunicació aquesta. I doncs ara els vam comunicar a tots, devien tornar bojos, i dir, hòstia, què els ha passat a aquests que han aprovat aquí 60 normes de cop, no? Però és que clar, no trobàvem els expedients, comuniquem-ho tot i ja està, i si vol que impugnin ara, no? Però que vull dir, en tot cas, a part de la publicació, per això dic que a vegades això de la publicació presumpta un s'oblida i diu, ah, doncs ja està aprovat, no s'ha presentat l'al·legació, ja està aprovat. No, s'ha de publicar i s'ha de comunicar a la Generalitat i això s'ha de fer a través de la plataforma, que ja ho tenen previst, doncs, que puguis publicar tant un o l'altre el tema de les normes. I si no fem aquesta comunicació i passen 15 dies, fins a partir d'aquests 15 dies doncs no podem aplicar la norma. Un cop aprovada, com es pot impugnar? I ja vaig una mica ràpid perquè, doncs, com que es tracten de disposicions de caràcter general, en principi no hi caben recursos administratius i, per tant, davant una ordenança, doncs, el que hi cap és la interposició d'un contenciós administratiu al termini de 2 mesos i en aquest cas, davant el Tribunal Superior de Justícia. I aquests 2 mesos compten a partir de la publicació que fem, amb el qual hem d'indicar els preus de recursos. Si no indiquem els preus de recursos, doncs clar, la notificació no estaria ben feta i per tant que això quedaria obert fins que se subsanés. O sigui, aquests 2 mesos, si no publiquem els preus de recursos, no comptarien per la gent perquè no ho saben. Estaria feta una notificació, una publicació defectuosa. A partir d'aquests 2 mesos doncs, bueno, es pot interposar doncs, contra la norma pels vicis que es considerin i doncs, davant de la jurisdicció contenciosa administrativa. Sí que hi cap una impugnació indirecta, és a dir, que nosaltres un recurs en via administrativa, que l'acte administratiu es fonamenti en que aquesta disposició reglamentàriament és nul·la. Llavors, en aquest cas, s'interposa un recurs de reposició contra la pròpia administració, però aquí no va contra qui dicta l'acte, sinó que aniria contra qui ha aprovat l'ordenança, que seria el ple municipal. O sigui, si no ens ho diuen, doncs ho hauran de resoldre igual, però en aquest cas, que jo que faig és una impugnació indirecta per aplicació del que és la norma, puc plantejar un recurs administratiu i en aquest cas doncs, l'ha de resoldre el ple, perquè doncs, qui és el que ha aprovat l'ordenança. Els legitimats, doncs aquí els interessats, que han vist desestimada l'al·legació o la legitimació específica o general que tenim en la llei de jurisdicció contenciosa administrativa. Altres maneres que hi poden haver, que ens poden anul·lar una ordenança, doncs que es pugui plantejar una qüestió de legalitat, això ja és en via jurisdiccional, tenim una sentència ferma que considera legal una disposició general aplicada, plantejar qüestions de legalitat davant el tribunal competent per conèixer el recurs directe contra la citada disposició administrativa, i l'anul·lació de l'ordenança produeix efectes a partir de la seva notificació, però no afecta els actes que hagin quedat ferms abans de la notificació de la sentència. I la nul·litat d'uns articles de l'ordenança no comporta l'anul·lació de tot el text, en principi, però això també podem trobar de tot. Després hi ha un procediment de defensa del lliure de mercat, que està regulat amb la llei de garantia d'unitat de mercat, que hi pot anar a qualsevol, i llavors aquí es pot demanar, diu, escolta, aquesta ordenança que ha aprovat l'Ajuntament o el Consell Comarcal doncs, afecta la llei de garantia d'unitat de mercat. És incompatible fer aquesta via amb els recursos administratius o jurisdiccionals, però si no s'han fet aquests, doncs algun ciutadà pot anar aquí i aquí doncs, la Secretaria General de l'Autoritat de Mercat incoa un expedient en via administrativa que pot doncs, demanar-nos l'anul·lació d'aquesta i posterior impugnació
de lo que és la norma administrativa que hàgim aprovat, inclús la imposició de multa si considera que aquesta ordenança o reglament doncs, afecta aquesta unitat de mercat. És un règim específic que trobem en aquesta llei. També podem fer la revisió d'ofici d'ordenances i reglaments. Això està previst en la norma. L'única diferència amb les disposicions de caràcter general respecte a un acte administratiu, quina és? Que aquí sempre és d'ofici. O sigui, no hi cap el dret de que els ciutadans demani... O sigui, sí que ho pot demanar, però seria un dret de petició. Després no li donaria més recorregut en àmbit jurisdiccional que se li reconegués el dret a revisar la disposició de caràcter general. Ens ho pot dir algú, però en tot cas la revisió d'una ordenança o d'un reglament sempre l'hem de fer d'ofici. I per tant, aquí sí que és una excepció en qualsevol acte administratiu. I això implica doncs, bueno, els informes, demanar informe al Consell d'Estat o al Comitè Assessor i acabar doncs, establint la nul·litat parcial o total del reglament. Termini de 6 mesos, si no caducitat. L'únic és que jo crec que és una via, jo no he fet servir mai, perquè no sé, davant, si no, detectem una ordenança, si tota l'ordenança realment és, considerem que és nul·la, doncs la deroguem, no? I és més fàcil i no demanar informe a ningú. I si realment és un article el que considerem que és nul, doncs el modifiquem i ja està, no? I és més senzill, no? Però en tot cas està previst que doncs, hi hagi aquesta via. I jo ja acabaria amb aquesta part. No sé si teniu algunes preguntes. Cap. Esteu molt cansats perquè en principi no està previst doncs, parar 5 minuts, però si voleu parem 5 minuts per anar al lavabo, fumar o alguna cosa. Ah, sí, digues, digues. Posa diari, diari de major difusió en el municipi. Aquí, clar, aquí és quins diaris tenim, no? A vegades en els municipis, igual només tenim els generals, no? Vull dir, si en tenim un de local, doncs fem servir aquest de local. Aquí direm, i els diaris digitals, que també serveixen? Doncs, bueno, jo crec que avui en dia també es pot arribar a plantejar això, no? Que avui tenim molts diaris digitals que fan aquestes funcions. I potser els diaris en papers estan desapareixent, no? Els a nivell local i comarcals. Sí. Aquest és un debat que això dona per una altra jornada, eh? I potser hauríem de portar aquí els de la secció cinquena. Aquest, a veure, jo he vist de tot. El que passa que l'avantatge quin és? Que la consulta prèvia amb el planejament el pots enganxar amb els abans. No? O sigui, és a dir, quan tu fas un abans, com que amb el que és el planejament general fas abans i tens que fer informació pública, jo crec que ho pots quadrar i que llavors pues, li dones compliment. No, jo crec que les modificacions no, jo això no ho faria, la veritat. Perquè no és obligatori i de moment jo no he vist cap sentència que es posi això. Sí que he vist algun magistrat del Tribunal Superior de Justícia que ells consideraven que aquestes consultes prèvies, doncs, que això també s'aplicava a la disposició de caràcter general, però jo encara no he vist jurisprudència doncs, concloent en aquest sentit. Eh? I a més és que, clar, a més amb el planejament, encara per complicar-ho més, tenim planejament d'iniciativa privada. No? Imagina't, doncs, clar, que la Junta de Compensació porta el pla parcial i dius, no, pari, si hem de fer un moment, nosaltres hem de fer consulta prèvia amb aquest pla parcial a veure si està bé o no. I, home, això com ho compagines amb el dret dels particulars, que a més hi ha terminis, per tramitar això, la veritat és que és complicat. Diria que amb moltes restriccions, aquí amb el planejament general, com que tenim la publicació i aprovació de l'abans, ho pots fer quadrar. I, escolta, això es fa com abans i a més com l'article tal d'allò i aquí ja dones per complert. I els altres, interpretació restrictiva per la complicitat de caçar dos procediments que no estan previstos per això. Sí. Sí que hi ha una modificació de planejament anul·lada per causa de consulta. Sí, ah. I està pendent de cassació del Tribunal Suprem.
A veure què us dirà. Perquè jo sí que a la consulta prèvia no, però un pla general, crec que era de Madrid, d'un municipi de Madrid, es va anul·lar pel Tribunal Superior de Justícia per manca de l'informe d'impacte de gènere, però que el Tribunal Suprem ho va revocar. I va, no sé. Clar, tot això va evolucionant i quan el Suprem va exigir tant criteris, doncs ho hem d'aplicar. Jo crec que el més pràctic és que amb això, doncs, clar, que passa que l'Estat no fa el planejament i la Generalitat no fa planejament, amb les normes que apliquen no preveuen l'especificació del règim que hi ha per tramitar el planejament, però aquí s'hagués tingut que excepcionar, això està clar, perquè té un règim específic amb una participació, amb processos de participació part, que s'ha d'aprovar un procés participatiu, el qual és caçar-ho tot és bastant complicat. En alguns casos pots d'allò, amb el que hem de modificació, ja miraré si la troba aquesta sentència, però clar, ja si s'ha de fer consulta prèvia amb les modificacions, és pues, tal. Sí que hi ha, que no l'he comentat, però això d'allò, hi ha una modificació d'ordenança fiscal de l'Ajuntament de València que per no fer consulta prèvia li anul·la, que és l'única que hi ha, i trenca una mica els criteris que hi havia fins ara, de que amb les ordenances fiscals les modificacions no s'ha de fer consulta prèvia. Però aquesta, justament, l'article 3, modifica l'article 3 d'una ordenança i se la carga, entre altres coses, perquè no s'ha fet la consulta prèvia. Bueno, a veure, això llavors suposo que hi ha el Suprem, si pot, perquè el recurs de cassació, doncs clar, aquest és l'altre, no? Que el recurs de cassació, doncs, s'admet o no s'admet, no? A veure, d'aquí 2 o 3 anys o 4 o ja l'ordenança ja estarà morta i haurem fet de nova, això és una altra cosa. Però bueno. Sí. Sí. Sí, jo sí. Aquests ja van de sèrie. El qui els ha de fer i què ha de contenir, això també estem investigant tots. Més amb els d'impacte de gènere, vull dir, vull dir, amb tot el respecte que s'ha de tindre per això, però a vegades hi ha ordenances que, bueno, jo, com que hi ha serveis que es dediquen a això a la casa, doncs els enviem i que ens els facin. Però, bueno, ells diuen, què hem de fer? Doncs no ho sé, dic, mira la llei i tu ens dius. Si consideres que l'ordenança pot tindre algun impacte de gènere, ho dius, i si no, doncs no ho diguis, perquè, bueno, és clar, ens falta tots pràctica, no? És evident amb tot això. La comissió d'estudi, jo crec que sí, perquè la llei municipal catalana estableix que la creació dels òrgans complementaris és del ple. I per tant, jo entenc que això és un òrgan administratiu complementari, per tant, ha de ser del ple. Sí. Sí, sí, sí. No, no, hasta tu pots dir que no crees comissions d'estudi i que ho fa les comissions informatives. Sí. Sí, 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 això és autoorganització. El que sí que és important, jo entenc, és que com que és un òrgan administratiu complementari, la competència per la llei catalana diu que és del ple. I per tant, doncs, s'ha de complir. En primer lloc, agrair a l'Isidre, o no sé si agrair-li o malair-li, l'oportunitat d'explicar el cas de Vilanova i la Geltrú. Jo intentaré fer aquesta exposició des d'un punt de vista teòric, però també ja veureu que serà bastant pràctic i sobretot molt adaptat al que ens vam trobar a Vilanova i la Geltrú, que considero, i a l'Isidre ja ho ha avançat, però que s'ha de ser també prou valent, no?, per ara aquí en públic mostrar les vergonyes d'un ajuntament, no?, en aquest cas el que ens vam trobar nosaltres en algunes ocasions, no?, de mans al cap d'ostres, què estem fent. I tot va passar, doncs, per això, no?,
hi havia aquesta obligació que ja entrarem, estic fent una petita introducció perquè compreneu que anirem cap endavant, present, o sigui, no, passat, present i futur, però també és això, és perquè vam considerar que en aquell moment inicial que ens trobàvem era necessari doncs, fer tot aquest procés de reflexió del que havíem fet anteriorment i que ens ajudaria o ens permetria aconseguir una major planificació i entrarem i formació també no? de les persones que treballem a l'administració pública. Un dels grans reptes de... Bueno, disculpeu també, disculpes per avançat, no sóc docent ni professor, pel meu ofici, ja ho sap ell, és assessor jurídic i de serveis jurídics, judicis, vistes i fins i tot assemblees amb entitats de col·laboradores urbanístiques, que a vegades allò també és una selva, però és el primer cop que faig una, intento donar una classe sobre una matèria. Disculpeu, intentaré ser clar i pràctic, però si veieu que em vaig perdent això, doncs ho tingueu en compte, que també és el primer cop. Bé, doncs un dels grans reptes de l'administració pública a l'hora de regular les normes és aconseguir normes que compleixin amb els principis d'eficàcia, eficiència, seguretat jurídica, transparència, proporcionalitat i, a més, aconseguir obtenir ordenances que suposin un benefici, un benefici al municipi a nivell econòmic i pel benestar de la ciutadania. Ja no val allò de, que segur que ningú ho ha fet, de, ostres, una ordenança d'administració electrònica i buscar en Google no, de com ho han fet altres ajuntaments i descarregar l'ordenança, adherir als informes i tirar-ho endavant. Això ja, com ha comentat l'Isidre, cada vegada està més controlat i cada vegada el rigor i la professionalització a l'hora de redactar les normes és molt major. Centrem-nos en el que és la definició, regulació del PAN, del pla anual normatiu. Ja veieu que és bastant escassa, tenim només l'article 132, que diu planificació 132 de la llei de procediment, que diu planificació normativa. Anualment les administracions públiques han de fer públic un pla anual normatiu que contingui les iniciatives legals o reglamentàries, en el cas dels ajuntaments reglamentàries, que s'hagin d'elevar per a la seva aprovació l'any següent. Una vegada aprovat el pla anual normatiu s'ha de publicar al portal de transparència. De l'exclusiva lectura d'aquest article podem arribar a dues conclusions. No? La nostra obligació d'anualment fer aquesta planificació de les futures normes que volem projectar al llarg de l'any, evidentment amb un calendari d'intencionalitat, després ja veurem què passa si complim o no complim amb el calendari, i després de publicar-ho al portal de transparència. Al igual que les normes que anem aprovant i publicant, doncs el pla anual normatiu, que són les intencions regulatòries que farem, també s'ha de publicar. Quan vam estar mirant l'objecte del pla anual normatiu, com deia, vam veure que com era el primer cop que ho afrontàvem, poder regular directament les intencions, vam fer reunions amb els departaments o serveis afectats i sabíem les intencions de cadascú, però vam veure que poder complir amb la finalitat prevista a la llei, que és la publicació del pla anual normatiu. Perquè us posaré un moment aquí uns exemples. Per exemple, aquest seria el de l'Ajuntament de Madrid. Si podeu veure, l'únic que fan és recollir els antecedents i aprovar el plan normativo de l'Ajuntament de Madrid per l'any 2002, ordenar la publicació del plan anual, no? Que és, al final és fer el llistat. Doncs aquí fer el llistat de les normes que tenim intenció de publicar. Tindríem també un d'aquí, que seria el de Castellbisbal. Espero no... Bueno, no sé, si toco algun ajuntament d'algú que està aquí i el vol comentar, doncs endavant. Seria el de l'Ajuntament de Castellbisbal, igual, fa la fonamentació. Acords, aprovar el pla normatiu per l'any 2002, que està d'allà a continuació. I la numeració i la publicació
del PAN. Bé, llavors nosaltres aquí quan es vam plantejar-ho vam intentar com amb un mateix projecte intentar avaluar la situació que havíem viscut fins al moment, planificar-ho i a la vegada utilitzar el pla normatiu també com un manual, que això cada any ho anirem millorant, però el que volem fer també és dins d'aquest pla normatiu incloure com guies, memòries, que és la memòria d'impacte que comentava l'Isidre, de cara a la formació dels equips de treball que hagin de, a futur, executar aquest pla normatiu. O sigui, no només dir el que volem regular, sinó també aprofitar l'ocasió per, mica en mica, anar formant els equips de treball de l'Ajuntament. I ja sigui aquí en aquest cas seria departament, seria els caps de servei més l'assessora de jurídica de l'àrea més els aplicadors de la norma. Voltant aquests equips de treball, oferir-los les guies i els manuals i les memòries, com les plantilles ja treballades i explicades, perquè sigui més fàcil la seva aplicació i desenvolupament. Perquè com hem vist, que abans hi havia una pregunta, no?, que a vegades ens trobem, ostres, a la memòria d'impacte, que en resum seria preveure o anticipar-nos a tots els efectes, no?, que nosaltres creiem que pot causar aquesta norma tant dins de l'administració com a fora, doncs com fer la memòria d'impacte de gènere o mediambiental, o sobretot la importància de la memòria d'impacte econòmic, no?, de fer analitzar l'efecte d'aquesta memòria dins del pressupost municipal, en base als principis de sostenibilitat financera i equilibri pressupostari, però també de cara en fora. El cost que tindrà aquesta norma a la ciutadania, a l'administració, evidentment, i els beneficis i costos que això pot causar. O sigui, aquestes memòries, com més, i això és el que compartim i el que voldrem treballar, creiem que com més àmplies siguin i més treballades siguin, més seguretat jurídica, més controlats tindrem els efectes de les nostres ordenances. Llavors això, com us deia, us ficaré aquí un exemple, perdoneu. Aquí. He trobat un exemple d'això que us volia comentar, de l'Ajuntament de Gijón, que aquí ells ja ho estan fent, no? Doncs això és el pla normatiu, però previ al pla normatiu ja estan donant com les eines bàsiques. Anexo de directrices para la tramitación de proyectos normativos incluido en el plan anual normativo. Parlen de la memòria, memòria d'anàlisis, i aquí tenim els enllaços que serien els manuals de com aplicar aquestes memòries, perquè són, si ho llegiu del decret que regula les memòries d'impacte, doncs són molt tècniques i llavors a vegades costa, com ja veurem després amb l'Isidor quan expliqui les enquestes que vam fer, costa trobar la vessant pràctica de la norma quan estem desenvolupant els principis de bona regulació. Bé, tornarem a... Bé, com dèiem, és com una anada al passat de l'avaluació necessària, del present de la planificació i dotar de mecanismes per elaborar les normes. En aquest pas anterior, que és l'avaluació de les normes, van considerar que era necessari, com dèiem, poder situar-nos a la casella de sortida, perquè quan vam fer una primera repassada, no?, d'allò que teníem publicat al portal web i allò que s'estava aplicant, doncs hi havia vegades que eren PDFs subratllats, no era la publicació, el BOP o la referència al DOC, pocs casos, no tots, pocs casos, i el perill de saber, com deia l'Isidre, que no hi ha hagut al·legacions, entenem que és l'aprovació ja és definitiva, però qui és el responsable, no? On està el circuit de rematar això, no? Qui és el responsable en publicar-ho? Doncs en algunes normes això havia quedat que no s'havia dut a terme aquesta publicació, i amb el perill de que estàvem aplicant una ordenança poder des de fa 5 anys i que no havia entrat en vigor, perquè el no haver-la publicat no desplega efectes. Si algú ha tingut algun cop alguna multa a Vilanova de la Geltrú, que no miri, que segur que aquesta ordenança està ben publicada. Llavors aquí ja entraríem amb el que és l'avaluació normativa, que seria l'article 130,
Les administracions públiques han de revisar periòdicament la periodicitat, la marquem nosaltres. Sí que el pla anual normatiu seria de caràcter anual, però el que seria l'avaluació en base als principis de regulació, hem de donar temps, jo crec, també a que la norma que projectem cali dins de la, de, no, de, del, del, del que volem regular, de la societat, per poder obtenir uns resultats fiables. Les administracions públiques han de revisar periòdicament la seva normativa vigent per adaptar-la als principis de bona regulació, que són els principis que ha comentat anteriorment l'Isidre, per comprovar la mesura en què les normes en vigor han aconseguit els objectius previstos i si estava justificat i correctament quantificat el cost i les càrregues imposades en aquestes, que és el que comentàvem dels beneficis i perjudicis de la norma a l'hora d'executar-se. El resultat de l'avaluació s'ha de plasmar en un informe que s'ha de fer públic amb el detall de periodicitat i per part de l'òrgan que determina la normativa regulada de l'administració corresponent, que això ja ho veureu, que és el treball que hem fet amb l'Isidor. Les administracions públiques han de promoure l'aplicació dels principis de bona regulació i ha de cooperar per promocionar l'anàlisi econòmica en l'elaboració de les normes i, en particular, evitar la introducció de restriccions injustificades desproporcionades a l'activitat econòmica. Bé, llavors, això és el que ens portaria a parlar, no, del cicle normatiu, que seria... És igual començar per la planificació que començar per l'avaluació. En aquest cas, nosaltres, com que ja partíem, com tots els ajuntaments, d'un sistema de normes inicials, vam començar per l'avaluació de la normativa. Avaluació normativa conforme als principis de bona regulació, no? I aquí, rere l'avaluació, obtenim unes conclusions. Aquestes conclusions es traduiran en accions de millora de les mateixes normes que ja tenim i de propostes de normativa nova d'aspectes que considerem que no han estat encara com regulats. Ja, després de les conclusions del PAN ja ho veureu. Fem la planificació de la normativa, fem l'aprovació i fem l'elaboració de la norma en tot el procediment que ha comentat l'Isidre. Sobretot remarcar la importància cada cop més freqüent de la participació ciutadana, tant a la consulta de la consulta ciutadana, la consulta prèvia, com després també en els tràmits d'informació i exposició pública. Aprovació de la norma i publicitat i aplicació. I llavors aquí tancaríem el cercle. Executem la normativa, veiem els efectes que ha produït i tornaríem a fer l'avaluació i enllaçaríem una altra vegada amb la planificació. Entrant en el cas de Vilanova, ara si em disculpeu sortiré... A veure. Bé, en el cas de Vilanova, com us comentàvem, el primer que vam fer abans de tramitar el pla normatiu va ser aquesta revisió de les normes i, evidentment, la seva actualització, que és la proposta que està aquí. Aquí tenim els antecedents de fet. Disculpeu perquè és llarga, aniré de cara... Aquí és l'estudi que vam efectuar. L'Isidre comentava que són 100 ordenances en total i reglaments, però si traiem els fiscals, ens quedarien 58 normes que les vam resumir per les àrees o departaments. I aquí és on volia centrar-me. I vam idear aquests quadres que els vam publicar, on identifiquem la norma, les aprovacions i amb les modificacions i comentaris i propostes seria el que inicialment vam trobar, no? Per exemple, reglament d'honors i distincions de l'Ajuntament, publicat el 96, manca actualitzar dit reglament, es proposa revisar el reglament i actualitzar si s'escau. I, per exemple, un reglament que no estava ni aprovat, no s'aplicava, eh? Reglament de la Caixa General de Dipòsits de l'Ajuntament.
aquest, dic, bueno, on està? Vam fer buscar, doncs no, al final no va sortir. És que el vam incorporar amb les bases d'execució del pressupost. Això els interventors que ho fan servir per tot, per a les execució del pressupost. Ens ho vam col·locar allà i van dir, ja està. Però no es va publicar mai. Però el anàvem fent servir perquè, doncs, bueno, és el que anava bé, però... Vam dir, bueno, voleu o no, perquè si no, o s'aprova o va fora això. I aquí ja hi veieu que, per exemple, no consta o no. Llavors, rere aquest estudi és quan vam fer ordenar els departaments que fessin les publicacions amb el risc de les impugnacions, però que fessin la publicació de l'aprovació definitiva, i vam tornar com a actualitzar totes les publicacions i a publicar-les. I un cop vam tenir com totes les normes que estàvem segurs que estava tot el procediment formal d'aprovació realitzat i totes les publicacions, les van penjar, van despenjar les que hi havien i van tornar a penjar-les al portal web, també per donar seguretat jurídica a la ciutadania. No és normal que jo com a ciutadà vulgui consultar una ordenança, per molt tècnica que sigui, i ens trobem un PDF amb, no, que no sigui amb el diari oficial o el BOP o el DOC. Bé. Tornant al plànol normatiu, a aspectes formals, després ja tornarem al pla. Aquí. Parlem ara de la naturalesa jurídica del pla anual normatiu. Tot i la importància del pla anual normatiu i que és una guia per publicar les ordenances i reglaments, és un acte administratiu. Té naturalesa d'acte administratiu, si voleu, de planificació obligatòria i anual, però no deixa de ser un acte administratiu. I això quines conseqüències directes té? Doncs en primer lloc, tot i que aquí també ens hem trobat que cada ajuntament fa una mica la seva respecte a l'òrgan competent, ens trobem que seria, a l'hora de fer el procediment d'aprovació, ens aniríem a les regles de la llei de procediment administratiu, com tot acte administratiu, i no seria aplicable el procés d'elaboració, o sigui, el procés de tramitació i aprovació de l'elaboració de les normes. Ja veieu aquí. Perdoneu. Aquí. Nosaltres vam triar l'opció de fer una aprovació inicial, una exposició pública i una aprovació definitiva perquè enteníem que, tot i que el pla normatiu, com diem, té una naturalesa d'acte administratiu, sí que afecta, com si es tractés d'un reglament, una norma de caràcter general, sí que afecta el nostre sistema de normes, perquè a través del pla normatiu no innovem directament, però sí que estem modificant, suprimim o ampliar el nostre sistema de normes. I això és el que va fer justificar, no, que en el cas de l'Ajuntament de Vilanova féssim tota aquesta tramitació com si es tractés d'un reglament, com deia l'Isidre, amb l'aprovació inicial i l'aprovació definitiva que la farem pel ple. Després, com hem dit, disposar d'un pla normatiu, anual normatiu, és obligatori de periodicitat anual, però què passaria si incomplíssim amb aquesta obligació, no? Si o no ho fem o aquells compromisos que hem planificat no s'executen dins del termini. Doncs no passaria res perquè no se'n derivaran responsabilitats jurídiques. Al igual que la planificació de la contractació, no és un incompliment d'una obligació que comporti després una sanció. Sí que pot ser, evidentment, objecte de retret, i aquí ja entraríem al terreny, no, del que volem fer nosaltres o de les possibles pressions que rebem per part de l'Ajuntament. Bé, després, com hem dit, el pla anual normatiu, el que hem de publicar són les normes i reglaments. Totes les normes i reglaments, en el nostre cas, no van fer, com comentava l'Isidre, les ordenances fiscals, i quedarien exclosos del pla anual normatiu els pressupostos generals i les bases d'execució, tot i que les darreres sentències li atorguen un valor de disposició de caràcter general, les bases de selecció de personal i la RLT, el plec de clàusules generals, particulars tècniques i plec de condicions en els àmbits de la contractació, els plans urbanístics tampoc,
a causa de la seva programació temporal indefinida i per la intervenció i la tramitació per part de la Generalitat. Les iniciatives normatives presentades pels ciutadans en l'exercici de la iniciativa popular i les iniciatives normatives provenents dels regidors o grups polítics municipals que no formin part de l'equip de govern municipal. Bé, entrant una altra vegada en el cas concret ja de Vilanova, tancaré aquesta, un moment. Entrant una altra vegada en el nostre cas concret, quan ja van tenir totes les normes publicades, van fer aquest acord de publicació de les normes, d'actualització i presentació, i vam ordenar els equips de treball que estarien conformats per un cap o una cap de l'àrea, més l'assessor o assessora jurídica a l'àrea, i els aplicadors de la norma. I els vam fer unes reunions de formació dels principis de bona regulació, vam intentar donar-los aquestes eines per poder fer una avaluació que fos comuna per totes les ordenances i van començar a treballar, que seria la part que entraria més l'Isidor, amb tot aquest desglòs de si la norma complir amb els seus objectius, si els costos i les càrregues estan ben ajustades, si era necessària o no la seva regulació, etc. També pel tema de la transparència, si estaven publicades, si s'havia fet la consulta ciutadana o no. Amb moltes d'elles ens vam trobar que no estava feta, cosa que també hagués provocat la seva nul·litat. I vam fer, després dels resultats obtinguts, vam fer aquesta aprovació inicial, on igualment ho fem per àrees, i on determinem, no, en base als resultats obtinguts a l'avaluació, obtenim els punts febles, punts de millorar, les accions a emprendre i un calendari també de si és actuació prioritària o no prioritària. Aquí les que veiem són actuació no prioritària. I, per exemple, per posar-vos uns exemples del que ens vam trobar, reglament d'honors i distincions de l'Ajuntament. Es proposa la revisió i actualització del reglament a tramitar, valorar la seva fusió amb les següents normes: reglament de carta de serveis, reglament de defensor de la ciutadania, reglament de comissió nomenclàtor, reglament d'ús de la llengua catalana, no? I és actuació no prioritària. Reglament regulador de la seu electrònica de l'Ajuntament de Vilanova i Geltrú i reglament regulador dels registres de documents. Com que fa poc nosaltres vam aprovar l'ordenança d'administració electrònica, van considerar que aquests dos reglaments s'havien de suprimir i introduir-los dins de l'ordenança d'administració electrònica pel principi de simplicitat del sistema de normes, que és el que comentava al principi de l'Isidre, que en veritat no faria falta poder tenir 100 normes, sinó que si les agrupem, les fusionem, podem un conjunt de 30 i ja ho tindríem tot. Ordenança sobre l'estructura, sobre la regulació d'infraestructures de telecomunicació. Aquí aquesta l'hem posat perquè es nota aquí, per exemple, l'anàlisi tècnic dels equips de treball, on deia que l'ordenança aprovada inicialment es troba actualment desfasada i no s'ajusta a l'ordenament jurídic actual. Actualment, l'ordenança reguladora d'instal·lacions tècniques pròpies dels edificis i construccions en regulació de les antenes TV ràdio parabòliques tampoc s'ajusta a la següent normativa: Llei 9/2014, de 9 de maig, General de Telecomunicacions, Decret 148/2001, Ordenança Ambiental d'Instal·lacions, es proposa la seva derogació i actuació prioritària. Llavors, podia continuar amb els exemples, però per no allargar-ho, aquest seria el primer quadre, que seria l'avaluació de les normes, i aquí el quadre de comandament de les accions de millora a executar dins de la planificació. Com veieu, hi ha unes quantes. I després tindríem ja la planificació normativa, no? Exercici 2022-2023, normes que ja ens van trobar en fase d'elaboració i tramitació.
planificació normativa, exercici 2023, tramitació de propostes noves, ordenances i reglaments. No? Aquí teníem el reglament de la policia segona activitat, reglament regulador de treball, totes aquestes propostes també han estat fruit d'aquesta avaluació prèvia. Si no sabíem, no, si no obteníem els resultats de l'aplicació de les normes que tenim, difícilment trobarem les mancances que ens mancarien per regular. Sí, també dic que a vegades la nostra planificació normativa va en base a les lleis, no? Perquè la llei diu has de fer regular això i per tant tens que incorporar, no? Tenim menys planificació, però tenim moltes coses d'execució, no? La llei 39 ja ens diu una sèrie de coses, per exemple, s'han de regular per disposició carta general, com ha de funcionar el registre, la seu, etc. I moltes d'aquestes que d'allò són perquè, doncs, clar, si la zona de baixes emissions per la població que té a Vilanova, doncs, també necessitem aquesta ordenança, tindre-la ja. I això passa, doncs, diferents tipus de municipis doncs, tenen diferents obligacions. Bé, i com a conclusió serien no, que vam, conclusions del plan normatiu, noves necessitats de regulació. Vam obtenir aquestes reglaments i ordenances que tenim la intenció de tramitar durant aquest 2023. Conclusions PAN, fusió de normes. I aquí les ordenances, o sigui, vam agrupar les ordenances que creien que podien ser fusionades amb una única ordenança. No? Ordenances relacionades amb serveis funeraris, que és la que comentava de cementiris que no tenia ni pare ni mare, cementiri municipal i serveis funeraris, ordenances relacionades amb l'administració electrònica, reglament de la seu electrònica, reglament registre de documents, administració electrònica, ordenances relacionades amb l'ús de l'espai públic, doncs agrupar-ho tot en un únic text i sobretot també mirar que les ordenances tinguin sempre la mateixa estructura, el mateix estil, el mateix estil de llenguatge, llenguatge inclusiu, també revisar anar cap a una administració més digital, i aquí entraríem en el tema d'introduir dins de les ordenances les actuacions automatitzades, la simplificació dels tràmits. Ordenances relacionades amb llicències de construcció, agrupades per, no, per la matèria. Aquestes agrupacions a vegades estan pensades més pel ciutadà, que si vol buscar, perquè busca alguna cosa i diu, hosti, ens hem mirat tot. En quin està, no? Doncs potser li simplifiquem amb un bon índex i tal, perquè si no se les ha de mirar totes a veure on està regulat allò que vol, no? Que a vegades ordenances les fem només pensant en nosaltres i en casa de dintre i anem fent diverses ordenances, el que hem de pensar és a vegades amb el ciutadà, no? Facilitar. Les ordenances són perquè el ciutadà també ha de fer una funció pedagògica, no? I la funció pedagògica doncs, hem de ser bastant clars i no posar-li deu normes si amb una ho podem fer, no? No. Ordenances relacionades amb el límit de l'activitat econòmica, sostenibilitat i l'ús de l'aigua, tenim totes aquí. Ordenances relacionades amb la participació ciutadana, llavors tenim agrupades la concessió de subvencions, foment del civisme a la convivència, reglament de participació ciutadana, reglament de consell assessor urbanístic. Bé. Sí. Només perquè ho visualitzeu, de cara a la memòria d'anàlisi d'impacte normatiu, que és la que està prevista al Reial Decret 931/2017, aquesta és la formació que vam fer a la casa tant al personal tècnic com als assessors jurídics de l'àrea de la importància, no, de conscienciar de la importància d'aquestes memòries i que si fem el tràmit, només fem la memòria per passar el tràmit, tenim el risc després de que ens caigui una nul·litat de l'ordenança. I vam estar explicant, no, l'estructura que és obligatòria, que te la facilita el Reial Decret, que és oportunitat de la proposta de la norma, que inclourà identificació dels fins i objectius de la norma, és allò que perseguim, justificació de l'adequació de la norma als principis de bona regulació, com podeu veure és importantíssim, tant a l'avaluació com a la memòria d'impacte, tot justificant l'interès general que persegueix i que és l'instrument més eficaç. Contingut i anàlisi jurídic de la norma, que haurem de dir les principals novetats de la norma, el seu enllaç, que és pel tema de la coherència dins del marc estatal i de dret de la Unió Europea, el llistat de normes o articles que queden afectats per la nova regulació. En el cas, això ja és
dins de la pròpia norma, en el cas que regulem procediment administratiu, hem de tenir present que quan rebem una transposició d'una norma europea que estableix poder un procediment específic, uns tràmits específics, haurem d'analitzar-lo i posar-ho en relació amb les normes comunes de procediment que tenim a la llei 39, o fins i tot si nosaltres creiem que la nostra ordenança ha de regular un procediment específic o tràmits específics, també haurem de justificar per què no seguim el procediment establert a la llei 39 i justificar que la inclusió d'aquests tràmits addicionals o diferents o de diferents terminis és perquè es consideren que són més eficaços, proporcionals i necessaris per a la consecució dels fins propis del procediment. Aquí tindríem l'impacte econòmic i pressupostari, que seria tant cap a portes endins de l'impacte als propis pressupostos municipals i càlcul dels recursos, de la logística que necessitem per implementar-la i executar-la, i també seria també l'efecte, no?, que seria envers a la ciutadania. Altres impactes possibles seria de gènere, infància, adolescència i la família, i això que seria en caràcter potestatiu però que recomanem que es faci, que seria anàlisi sobre el cost-benefici de l'aplicació de la norma, que seria un total de costos, no?, el total de costos de promulgar i executar, posar en pràctica aquesta norma, i els beneficis que obtindrem tant directes com indirectes. Després parlar també del cas de la memòria abreujada, que està a l'article 3 del Reial Decret, que és pels casos, i ho haurem de justificar també molt bé, en què creiem que la iniciativa de la nova norma, doncs, no té impactes significatius en els apartats que hem comentat anteriorment. Però tot i així, tot i ser una memòria abreujada i que haurem de justificar aquesta opció, sí que igualment haurem de complir justificar l'oportunitat de la norma, si és necessària o no, identificació del títol competencial que ens atorga la competència per poder promulgar en aquell àmbit, llistat de les normes que quedin derogades, impacte pressupostari, impacte de gènere, així com les que es consideren irrellevants, descripció de la tramitació i consultes realitzades i forma en què analitzarem aquests resultats. Aquests dos últims té sentit perquè la memòria d'impacte que acompanya a tota norma de creació no la farem no només un cop, sinó que ha de ser una eina dinàmica que poder tindrem una memòria en el moment inicial de l'aprovació, i a mesura que fem els tràmits de consulta ciutadana recabem l'opinió, i a mesura que fem l'exposició i demanem informes tant preceptius com facultatius, després obtindrem una memòria que ha de ser la final, que ha d'estar amb l'acord d'aprovació definitiva. Bé, per la meva part ja estaria. Sí. No sé si teniu algun pregunta sobre aquesta part de l'elaboració del pla normatiu. Bueno, en tot cas, gràcies, Jaume. Com heu vist... Ah, perdó. Si la meva pregunta és si sabeu de més casos d'aprovació de plans normatius? Sí, n'hi ha. Tarragona, em sembla, Barcelona... Entenc que quan corporacions més grans en tenen. No sé si tu que has fet un... Sí, n'hi ha pocs. Si allò, parlem percentualment de municipis que tenen plans anuals normatius, et diria que molt pocs. Això precisament aquest seria el pla anual normatiu de Tarragona. Tarragona, Barcelona, Madrid, Terrassa... Jo crec que aquestes corporacions grans tenen. El que passa que, bueno, clar, allò percentualment potser no arriba al 5% de municipis. És que entenc que, clar, el pla anual normatiu... Això està pensat perquè el propi Estat, si mireu el pla anual normatiu que va aprovar l'Estat per aquest any, tampoc el compleix, vull dir, perquè llavors ja està mirant... És una planificació, perquè, doncs, per exemple, estava previst que es modifiqués la llei de contractes i no s'ha modificat, bueno, s'ha modificat per 30 lleis petitetes, però la modificació que hi tenia que haver en profunditat de la llei de contractes no hi és i ja no hi serà aquest any.
i que també, bueno, és una planificació, són aquests elements de planificació que jo crec que són bons que fem l'administració, però que, bueno, que els hem de poder fer en la mesura que els puguem fer. O sigui, el que nosaltres hem fet, és a dir, abans de dir què fem, anem a mirar com ho tenim, no? Hem fet aquest anàlisi de dir que ja és, jo crec que és prou important, de dir com ho tenim, donem seguretat jurídica al que tenim i amb el que tenim anem a mirar com ho podem millorar a efectes de simplificació, no? Perquè aquí, no sé si no ho heu vist, però tenim reglament d'ús dels centres cívics, reglament d'ús dels equipaments municipals, reglament d'ús dels centres esportius. I com no podem fer un reglament d'ús dels equipaments municipals, perquè això és el mateix, o sigui, hi ha una part... I hem de treballar aquesta segona part de simplificar, d'agrupació de normes, que això ens ha servit molt bé a l'avaluació, i després planificar allò que també per la norma ens ve, no? Per exemple, doncs, si ho has fixat, hi ha el reglament de segona activitat de la policia local, doncs clar, tenim gent que ho està fent, però el que ens diu la norma és que hi ha d'haver un reglament. Si no fa un reglament, la policia no pot tenir una segona activitat, no? I com això, diverses coses. O sigui, com a mínim aquests obligatoris, doncs clar, per preveure que els hem de fer, el reglament de teletreball, doncs s'hauria de fer un reglament de teletreball, doncs que el teletreball es fa perquè pel Covid s'ha fet i doncs, no calia cap reglament, però és obligatori que hi hagués un reglament. Doncs tots aquests, des de la part tècnica, hem incorporat. Que després, a part de tot això, passarà que políticament diuen és que volem fer el reglament d'això i, bueno, i es farà, no? I, perquè eren altres prioritats. Però almenys des del punt de vista tècnic sí que les hem de treballar, intentar trebar i que aquestes ordenances tinguin responsables i que després siguin capaços de millorar-les. Perquè després, ja et dic, les ordenances fiscals les anem modificant, però les altres van sortint lleis, ningú les mira, ningú té, no té en amo aquestes ordenances i ningú les actualitza. No? I això també és una cosa que ens hem previst intentar fer un cop l'any, igual que amb les ordenances fiscals, doncs amb això altre doncs intentar fer aquest tema. Però sí, responent, pocs municipis ho estan fent. Digues. Sí, sisplau, un moment. De vegades hi ha textos que tenen discussió de si tenen o no la prevista normativa. Per exemple, la gent de treball o la gent de activitat de la policia. De vegades el criteri o gent considera que formen part de lo que són condicions dels empleats municipals. Llavors ho posen com un annex de l'acord Sí, però no, clar, però i compliria per, en aquests casos, dos casos, la norma diu que ha de ser una disposició de caràcter general i per tant s'ha de fer el procediment de caràcter general. Per tant, ho pots posar i tothom s'ho creu i ningú impugna, doncs vas tirant, però realment els defectes procedimentals incorporen la nulitat de la norma i això sí que ho hem de tindre en compte. Eh? Si s'ha de fer la norma, l'hem de fer perquè altres possibilitats estan obertes a que es puguin impugnar i no dona garantia jurídica, que és el que hem de donar, no? Juristes, donar garantia jurídica de les normes, no? que s'apliquen. Més preguntes? Doncs llavors passem a l'Isidor, que ja el tinc aquí. No? He fet un canvi. Un canvi que llavors, bueno, explicarà una mica el que vam intentar fer de tema per avaluar, no? Una mica doncs, el que ja havíem, no? Aquesta última fase, no? De com s'han de fer les normes, com es fa el pla normatiu i com s'avalua. No? Com ho veus? Bé, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per assistir en aquesta jornada que hem celebrat avui. També vull donar les gràcies a l'Escola d'Administració Pública per organitzar-la. I els meus companys per deixar-me participar en un projecte on en principi jo sóc l'intrus. Jo no sóc jurista, no sé quantes persones com jo hi haurà avui en aquesta sala, però jo no sóc jurista, però es tracta d'un projecte que té una base de millora de planificació i té una base de prevenció de riscos i té una base de prevenció d'errors. Aleshores, m'ha fet molta il·lusió poder-hi participar. Quan no ets jurista i et proposen participar en un projecte tan específic,
Recordes que estem en un context on realment el que s'està intentant recomanar a tothom és la multidisciplinaritat, que la gent col·labori. Què pot aportar un economista, jo no soc economista, a un projecte com aquest? Doncs analitzar beneficis i costos. Seria una aportació també molt interessant. Què podria aportar un periodista? Doncs millorar la manera com escrivim i fem les normes perquè tothom ens pugui entendre. Què podria aportar un bibliotecari? Doncs una altra manera de classificar i ordenar les normes. Tothom pot aportar a un projecte com aquest que tracta de posar ordre i de millorar les bases que faciliten la convivència en els nostres municipis, que són les normes municipals, no? Al final el projecte ha sortit molt bé perquè, com heu vist, les persones que l'han promogut i l'han dirigit són uns cracs i varen tenir una gran alegria fa un mes de rebre un accèssit per un projecte tan humil, tan petit, de pressupost tan baix. Ens ha donat moltíssima alegria. He parlat abans amb vosaltres de que per part meva, que sóc consultor, que em dedico a intentar ajudar a millorar les formes de funcionament intern de les administracions locals, que el meu projecte es diu Planifica, això ho diu tot una mica, quina és el meu, la meva diagnosi, d'on venen els nostres mals. Doncs per sumar-me en aquest projecte hi vaig veure dos grans utilitats. Una, que unes males normes fan que ens equivoquem més. Avui, que estem en un context també on la lluita contra el frau és tan important i arriben noves obligacions a les nostres administracions, entre elles l'avaluació de riscos de frau, avui es fa important diferenciar entre el que és un il·lícit i el que és frau. Aquí no estem parlant de frau, no estem parlant de que hi hagi una intencionalitat al darrere de delinquir, però unes males normes poden ajudar, poden provocar molts d'il·lícits, poden provocar molts d'errors. Aleshores, tenir les normes actualitzades és un estalvi de temps molt important per a una administració. Perquè al final, quan ens equivoquem, després estem molt de temps i molts de procediments per tornar-ho a corregir. I en segon lloc, la planificació. Els mals venen de la falta de planificació. Bàsicament, nosaltres actuem de dues maneres. Quan tenim les coses planificades, vol dir que tenim coses previstes. I quan no tenim les coses planificades, vol dir que tenim les coses imprevistes. Els principals problemes dels nostres ajuntaments avui en dia és que utilitzem els procediments pensats per imprevistos de manera recurrent. I això ho fem quan fem compra pública i utilitzem el contracte menor de forma recurrent, quan el contracte menor hauria de ser una excepcionalitat. Per què? Perquè no tenim planificat què hem de comprar. Això també ho fem quan seleccionem persones i utilitzem formes de contractació, d'incorporació temporals, quan haurien de ser les excepcions, no haurien de ser les normes. I això també passa quan fem normes. Quan fem normes, si no planifiquem, utilitzarem el carril de la improvisació. I on ens porta la improvisació? A decrets. A decrets, a decisions poc explicades, a decisions precipitades. Aleshores, la planificació, tot i que no sigui, com han explicat els meus companys, un requisit legal pels nostres ajuntaments,
preparar els serveis de, més importants del nostre funcionament intern perquè planifiquin, perquè tinguin aquesta capacitat de fer-ho i també donar-los el temps i la tranquil·litat que necessiten per fer-ho, és molt important per tenir un altre clima i per tenir menys errors. Aleshores, amb aquest component que té aquest projecte tan important d'enfocament a minimitzar riscos, d'incompliment, en aquest cas, unes bones normes ens ajudaran a cometre menys errors, i aquest component tan important de fomentar una cultura de planificació dintre de l'Ajuntament de Vilanova, doncs no em va costar gens de sumar-m'hi i estic molt content del resultat que hem tingut. Què s'ha intentat fer a l'Ajuntament? Bueno, hem intentat que aquest projecte no s'aturés els juristes i els tècnics de la institució. Nosaltres el que no podíem fer de cap manera era parar l'Ajuntament. L'Ajuntament té un dia a dia, està en funcionament. Si tu preguntes a la gent ja no té temps pel que creu que ha de fer. Per tant, si anem nosaltres tres i els expliquem que, a més, hem de parar i fer noves tasques o noves funcions, teníem el risc de causar desànim o de causar desafecció a l'hora de sumar i participar en aquest projecte. Aleshores, aquesta avaluació havia de ser àgil i a la vegada havia de complir els resultats que nosaltres buscàvem. Vam optar per un treball en col·laboració. En lloc d'agafar una persona o uns experts que vinguessin a l'Ajuntament, ens emportéssim totes les normes que havien detectat, ens n'anéssim a un despatx i tornéssim al cap de 2 anys havent-les llegit i amb una posició de top-down total diguéssim a la gent, mira, amb això us heu equivocat i amb això l'heu encertat, realment no hi veiem el benefici. Vàrem optar per un projecte en col·laboració on els avaluadors fossin la persona de dintre de l'Ajuntament que més treballava en cada norma. Aquella persona més familiaritzada en treballar en cada norma era la que li suposaria menys esforç fer aquella avaluació d'aquella norma. I vàrem també aprofitar les tecnologies de la informació per intentar que hagués d'escriure molt poc, que no haguessin de fer grans documents per fer aquesta avaluació. El primer objectiu, identificar totes les normes i reglaments vigents de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Una vegada descartats, com han dit els meus companys, les ordenances fiscals, RLT, pressupost, etc., això ja ho han explicat, quines van descartar, doncs van trobar un univers inicial de 55 normes i ordenances. En segon lloc, el que vàrem intentar és de cada norma trobar aquella persona o aquelles persones més familiaritzades amb aquella, amb el treball, amb aquella ordenança o amb aquell reglament. Vàrem identificar a 27 persones. Aquestes 27 persones són, al final, les premiades, amb el premi Alfons Ortuño. És un projecte de 27 persones. El tercer pas va ser definir els criteris i els subcriteris que aplicaríem a totes les normes. El que havíem d'intentar és que l'avaluació de cada norma donés uns resultats comparables entre si. No podíem buscar uns criteris i uns subcriteris específics per cada temàtica, perquè aleshores no podríem treballar. I el que vàrem fer va ser trobar 9 criteris i 23 subcriteris que els vàrem aplicar a totes les normes. Aquí els tenim. Aquesta és una diapositiva recuperada del que ha explicat el Jaume. Amb els resultats agregats també us puc dir que la millor nota que va treure l'Ajuntament de Vilanova doncs va ser un 87% de les normes estan relacionades amb interès general. El primer punt, el 87% de les normes per tant tenen sentit. Havíem d'intentar localitzar aquell 13% que no tinguessin sentit per poder-lo derogar.
però en principi aquí estàvem, nosaltres estàvem bé. En seguretat jurídica també estàvem molt bé, 62% de punt fort o correcte. En proporcionalitat, proporcionalitat és si els beneficis que ens proporciona aquella norma a nivell d'outcome, a nivell de social, compensen les càrregues administratives i els costos que tenim com a institució per gestionar aquella norma, no? Un 84% favorable. Eficàcia, baixem un 67%. Eficiència, un 73%. Participació ciutadana, la majoria de respostes varen ser un aspecte a millorar. El 40% de les normes no havien comptat o no tenien constància de tenir processos de participació ciutadana relacionats amb ell, amb elles. El 71% tenien problemes de transparència. No, perdó, al revés. El 71% complien els criteris de transparència, també havíem de localitzar, per tant, aquest 29%. I un aspecte també molt millorable va ser el del format. Aquí també, com a... Bueno, ho apuntaré al final, però el tema del format és una qüestió molt important. Jo que provenc... Una branca meva de la que he estudiat és la comunicació. I jo no sé vosaltres si heu treballat mai amb ISO, també provint del món de la qualitat. Llavors, les normes ISO tenen una peculiaritat. És que quan en coneixes una, les coneixes totes. Perquè tenen totes exactament la mateixa estructura. Per tant, quan obris una norma ISO, és molt fàcil anar a localitzar el que tu vols, perquè saps on ho trobaràs. El que tenim als nostres ajuntaments és que cada norma s'ha fet en un moment del temps diferent i per una persona diferent. I no només en tipografies o en interlineat, és que tenen estructures completament diferents, no? Aleshores, a poc, fer una instrucció per com es fan les normes tampoc estaria malament. I fer una norma per fer normes, que faci que a poc les persones del vostre municipi, quan vegin una norma del nostre municipi, sàpiguen que estan llegint una norma del nostre municipi i, a més, ho valorin en comparació de quan obrin la norma d'un altre municipi, no? Per treballar, per no omplir els mails de les persones, dels 27 persones que feien d'avaluadors, vam fer un repositori de materials. A tothom se li va enviar un enllaç i aquí ho tenien tots els materials necessaris per avaluar. L'univers de normes, les persones que participaven, el primer vídeo explicant el projecte i quina era la feina que esperàvem de cada persona, els criteris d'avaluació, veus? Els nou criteris d'avaluació que acabem de veure, cada criteri amb els seus subcriteris. I el formulari. Posaven el codi de la norma, l'email de cada persona, podien pujar la versió de la norma que tenien disponible. Aquesta és una altra. Durant un període de temps vaig fer de gerent a una entitat local i sempre se'm va quedar gravada una imatge. A vegades anava parlant amb els tècnics i cada tècnic de cada norma tenia una sortida d'impressora absolutament plena de notes. I si tu li donaves la que tu portaves, et deia, no, aquesta no, necessito la meva. És a dir, havia, per interpretar la norma, havia de llegir la seva norma impresa plena de xuletes. Llavors dius, però és que el ciutadà això no ho té. Bueno, no val la pena a vegades, no val la pena a vegades fer un text actualitzat, millorat, perquè el ciutadà no estigui obligat a equivocar-se. Llavors, cosetes d'aquestes són les que van sortint quan fem projectes de
com el que tenim ara a les mans, no? Llavors, de cada criteri, elegien punt fort, si compleix o a millorar, i podien posar les seves impressions. Opa, perdó. Sempre tractant a tots els empleats públics que participaven com els veritables protagonistes d'aquesta iniciativa, facilitant al màxim la informació perquè poguessin treballar, donant terminis per poder omplenar les avaluacions a les que s'havien compromès, terminis llargs. Aquest és un element també molt delicat. Si dones un termini molt curt, alguns tenen vacances, assumptes propis o estan de baixa i no t'ho poden fer. Si dones terminis molt llargs, ho deixen pel final i el projecte s'allarga. Aleshores, aquesta també és una decisió que haureu de valorar bastant. I al final ens queda, bueno, el que buscàvem, una matriu. Una matriu on, aquesta només és una còpia de les dues fulles que té, però ens queda una columna amb cada una de les normes o ordenances que hem avaluat i a cada un dels 9 criteris, en semàfor, si compleix, seria el verd claret, si és un punt fort, seria el verd fosc, o si és un aspecte a millorar. I per últim, per tant, una vegada tenim aquesta matriu, conèixer quin grau de compliment de cada norma tenim i el seu grau de prioritat per una futura modificació. Vàrem aconseguir, per tant, identificar 15 normes de modificació prioritària, 12 de modificació no prioritària, 6 de modificació innecessària, 9 a derogar, normes a fusionar i també, bueno, aquests resultats són els de la primera ronda, 10 normes que no varen tenir el vistiplau de qualitat, aquella avaluació es va fer massa de pressa o no va ser el rigorosa que s'havia de ser i varen tornar a ser valorades. Per concloure, quins són els beneficis d'aquesta metodologia d'autoavaluació guiada? Primer, tenir informació molt valuosa sobre l'estat de les normes que ens permeti decidir i prioritzar quines són de treball més urgent i quines no. Segon, i no menys important, impulsar la cultura d'avaluació. Impulsar la cultura d'avaluació. Cada vegada arribaran més noves obligacions relacionades amb aquestes tasques d'avaluació. Fa poc he estat a un ajuntament ajudant-los a fer l'avaluació de riscos de frau. Mai havien fet una tasca d'avaluació. I no és un ajuntament precisament petit on havia anat, però per la gent que composava aquella avaluació era la seva primera experiència, no? Aleshores, impulsem la cultura de l'avaluació. Tercer, posar en valor i reforçar el coneixement intern. Per mi aquesta és una qüestió molt important que té aquesta metodologia. A la vegada que estan fent l'avaluació ja estan aprenent. Perquè és igual quan després nosaltres presentem el document final. Ells de cada norma ja saben què és el que s'ha de millorar i què és el que ja està bé, no? Per tant, això també accelerarà i facilitarà el procés de modificació, perquè ja saben exactament on han d'anar a buscar. I això ho veig molt, molt més avantatjós que no un document extern fet per una consultoria externa que li diguin a aquest tècnic quines qüestions són les que ha de canviar de les normes que ell treballa cada dia. Per suposat, prevenir errades, prevenir il·lícits. Les errades i els il·lícits són temps. A vegades són nous procediments administratius que costen molts temps, molts diners, molts esforços.
i millorar la informació a la ciutadania. Aquesta és una qüestió que també ja ha fet Vilanova i la Geltrú. Ha fet un espai web on poder consultar tota la normativa amb un sol clic, està al núvol. També recomanem posar etiquetes d'identificació fàcil per a la gent. La gent no té per què ser experta en les administracions, per tant, anem a utilitzar matèries que siguin identificables per la gent, comerç, esports, participació ciutadana, i aprofitem aquestes activitats per fer coses que sí li interessen a la gent. Abans hem sentit alguns exemples. Si nosaltres fem participació ciutadana, no ve ningú. No ve ningú perquè ho enfoquem una mica com no toca. Si nosaltres, per exemple, fem un taller que es diu utilitzar les terrasses com a bar sense incomplir la normativa, doncs, i això ho fem en un moment de la temporada que no sigui temporada alta, doncs segurament vindran molts de comerciants, perquè estaran interessats en que els expliquem de primera mà com treballar sense incomplir la normativa. I això també a nosaltres també després serà un benefici a mig i llarg termini, perquè les equivocacions en aquesta matèria o els incompliments seran menors. I podem aprofitar aquests tallers per fer moltes demandes de coses a millorar que en altres espais doncs, no ho aconseguim. No? I bé, m'ha tocat a mi tancar aquesta sessió. Ara, si voleu fer qualsevol pregunta, ens quedem aquí. Però fins aquí seria una mica l'explicació de com hem treballat a Vilanova i la Geltrú. Temps. Un anyet, eh? També depèn de la implicació interna, això, eh? Que costa perquè tothom té feina i aquests processos que són de qualitat, de planificació, pues es veuen llunyans, no? Pels serveis. El dia a dia és donar llicències, no mirar si l'ordenança de llicències és correcta o no. No? I això costa. I llavors aquests terminis, sí que anem a donar terminis de consulta d'una explicació, us donem un mes, d'aquí un mes, escolta, tornem a parlar, un altre mes, però també dic un any perquè la part aquesta prèvia de saber com estaven les nostres normes, això m'ha estat, per normalitzar-ho, potser ja un anyet, eh? Per això. Perquè allò de saber si la norma estava publicada, no és que el que ho portava ja no hi és, no, ara no sé qui hi és, això. I clar, si és de molts anys enrere, la cerca de butlletins a través dels butlletins de les diputacions no és fàcil. Els últims anys sí que ara ho tens, però si són normes de fa més anys no ho trobes tan senzill. Aquesta és la veritat. Sí. Aquest apunt que heu dit de cara a informació ciutadana, de les ordenances que hi ha als ciutadans, des d'on les teniu penjades? En la secretaria o per dir que potser la base per a l'elaboració de les cartes de serveis? Bueno, no sé si... O el que li ha comentat, si poseu comerç, tota la història que ha tingut la fila de la normativa, formalment, eh? El tema... És que encara no hem trobat la forma d'arxiu, però ara les tenim numerades, vam fer com un registre de les ordenances i les tenim numerades per matèries. Eh? Doncs tal matèria, llavors, un territori, doncs, llavors 1, 2, 3, tal i qual. No? Aquestes... Però a la llarga sí que ens agradaria doncs, fer-ho amb aquest, així, amb etiquetes, comerç, aquestes i tal. Però ara volem entrar en la fase aquesta de fusionar. Aquí he parlat d'una, però la idea era fusionar-ne unes... de les 60 convertir-les en 20. Vull dir, aquest és l'objectiu, no sé si ho aconseguirem, però que de 60 que en tenim, que es convertissin en 20, que crec que són les que podem fer. Vull dir, que n'hi ha moltes que les podem agrupar, moltes amb allò, i que amb unes 20-25 passaríem. Jo crec que aquesta és amb la fase que farem i a partir d'aquí doncs, agrupar-les també des d'un punt de vista per matèries. No? Aquesta és la idea. Però que no hem trobat una cosa... No? Per numerar les ordenances a sobre que no se'ns escapi cap. No? I llavors estem fent aquesta valoració, numeració per matèries. Estic
tenim penjades? Sí, però ara les tenim totes penjades i les tenim penjades totes íntegrament i si hi ha modificacions, doncs la publicació de la modificació. O sigui, no hem fet un text refós, o sigui, haguem seguit una mica el que fa el la Generalitat quan publica planejament, té el pla general i després si hi ha modificacions al pla general van a sota. No hi ha un text refós, però això facilita que tinguem realment controlades totes les modificacions i publicades. Això ho tenim, així ho tenim controlat. Potser a la llarga ens plantejarem de fer un text refós, publicar-lo i llavors aquest és el que estigui. Però en aquest moment tenim l'ordenança i si hi ha modificacions, doncs el que se publica en el Butlletí Oficial de la província tenim a l'íntegre més les modificacions. Perquè així garantim que sabem jo com a jurista què és el que tinc que aplicar i el ciutadà doncs també. Perquè en aquest moment teníem text refosos, o sigui, no teníem publicacions íntegres en PDFs, en Words, que no sabem si, no sabíem si allò realment és el que es va aprovar i si hi ha modificacions respecte d'allò, perquè no s'ha anat fent això. O sigui, el tema d'actualitzar la normativa és un gran què, això. Alguna qüestió més per allà baix, he vist o no? No. Llavors, l'aprovació del text refós, quins tràmits necessitaria? Bueno, jo crec que s'hauria de fer aprovar el text refós de la norma amb les seves modificacions, publicar-la i llavors penjar-la, que és el que seria. Per donar seguretats, que és, com que el que val és el que està publicat, si només tenim publicat per un cantó la norma, no? Original i després publiquem les modificacions, perquè si modifiquem un article no el tornarem a publicar tot, doncs no sé, cada X anys doncs pot fer un text refós, igual que es fa en planejament. En planejament tu vas fer modificat i llavors què fas? Aproves un text refós de totes les modificacions, l'aproves i el publiques. Jo crec que el sistema és el mateix. Sense informació pública, perquè total es tracta de fer recollir coses que ja han passat al filtre, però provar allò on, esclar, tu tens certesa de que allò que has aprovat i publiques és aquell text, no? No teniu cap més qüestió? Bé, bueno, us espero que hagi estat entretinguda la jornada i que us hagi servit. I si no, doncs hem compartit i hem fet teràpia d'aquest tema. I doncs gràcies i fins la pròxima. Vale? A veure.